Sí, per tant, caldria efectuar la votació en relació a aquests dos punts que han estat dictaminats per la comissió informativa. Començaria per tant pel primer, que seria la inclusió, i per tant la deliberació i votació, en primer lloc del canvi de l'hora de la celebració del ple ordinari a celebrar el dia 25 de febrer del 2015. Estem votant la inclusió de l'hora del dia i aquests punts després es desenvoluparan actualment. Sí, per tant, la inclusió, vots a favor? Unanimitat. En relació a la segona proposta, que no ha estat dictaminada per la comissió informativa, és la relativa a la desestimació de l'al·legació presentada i l'aprovació definitiva del pressupost general de la corporació i de la plantilla per l'any 2016. Vots a favor de la inclusió? Unanimitat. Per tant, seguint l'ordre de la convocatòria, la primera qüestió que cal tractar és la relativa a l'aprovació de l'acte corresponent al ple ordinari de 26 de novembre de l'any 2015. Existeixen objeccions? Queda, per tant, aprovada per unanimitat. En relació... En relació a la modificació del nomenament de representants de l'Ajuntament en institucions, en concret el Consorci per la Defensa del Riu Besòs i el Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental. Sí, gràcies. En el ple municipal del 30 de juliol passat, 2015, es va acordar nomenar com a representants de l'Ajuntament en institucions, en concret es va determinar, entre d'altres, que per al Consorci per la Defensa del Riu Besòs es nomenava la regidora Marta Pogomir i per al Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental el regidor Joan Mestressal. Per qüestions autoorganitzatives es consideraria modificar el nomenament d'aquests regidors ateses les tasques que desenvolupen les regidories dels que són titulats. En concret, es gestiona des de serveis ambientals i sanejament des d'obres i serveis, i per tant, per aquest motiu, tot i que evidentment són àrees, són qüestions molt transversals, però sí que és cert que considerem més òptim i eficient fer un canvi de titularitat en el nomenament i per tant modificar l'acord adoptat de 30 de juliol i nomenar com a representants de l'Ajuntament per aquestes institucions el Consorci per la Defensa del Besòs, Joan Mascarrer Sala, i per al Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental amb Marta Colomí i Fons. Aquesta seria la proposta que portem a aprovació d'aquest pla. Si hi ha alguna qüestió que vulgueu apuntar des d'algun grup... És potestat de l'equip de govern designar, vull dir... Ens posem la votació. Sí, els vots a favor, per tant. Són 13, 14. Vots en contra? Abstencions? Són 3, queda per tant aprovat per majoria absoluta. Segon punt de l'ordre del dia fa referència a l'aprovació del pla estratègic de subvencions de l'Ajuntament de Cardedeu per l'any 2016. La proposta és aprovar el pla estratègic de subvencions per l'any 2016 segons els criteris que figuren a la part expositiva de l'esmentada proposta, condicionar la seva execució a l'existència de crèdit pressupostari amb el pressupost de l'any 2016 i disposar d'una còpia del pla perquè pugui estar a consulta de la persona que sigui interessada. Bé, la proposta que es porta del pla estratègic de subvencions per enguany, per aquest 2016, és un pla, un document que és una eina que defineix una miqueta quina serà l'activitat de foment i quina és la planificació que se'n fa per aquesta. És un document que té un sentit obligatori, s'ha de fer abans de poder procedir a qualsevol
qualsevol convocatòria o establiment de les acreguladores d'aquestes subvencions. Per tant, aquest document el que fa és que estableix quin és el seu abast, quins són els objectius de l'activitat de l'Ajuntament per àmbits que tenen detallats en el document, en els seus paràmetres generals i en els seus paràmetres específics, i els imports que figuren i que consten en el pressupost aprovat per aquest Ajuntament per al 2017. Per part del grup, hi ha una manifestació? Sí, nosaltres ho he dit bé, evidentment hi votarem a favor, que estem aprovant les subvencions pel 2016 i el que no entenem, també hi hem de dir aquí, perquè no estan pagades o s'han donat ja les subvencions del 2015, que això és una cosa que no entenem, que ja fa molt de temps i que ja s'ha dit. Nosaltres simplement el que vam dir a la informativa, que si s'agradava que fos plurianual, lligant la plurianualitat a la disponibilitat pressupostària, per allò d'agilitat, no de la plurianualitat, però no és important. Bé, després en el moment de fer-hi preguntes al grup de Convergència i Unió, ha fet una pregunta explícita sobre els terminis de pagaments, com estan els pagaments de les diferents subvencions atorgades a diferents entitats, i ho respondrem. Però Rafael, no sé si convindria que revolucés una mica el calendari, atenent a la consulta que fa, com el calendari previst per aquest any i una mica com ho preveiem en el futur. En primer lloc, el que s'aprova en definitiva en aquest document no són els imposts, els imposts figuren el pressupost, per tant, això és un document que és obligatori per tal de procedir a totes aquelles convocatòries i procediments que se'n deriven i bàsicament estableix això en marc. Posa en context els objectius específics i generals d'aquesta activitat de foment. És això que els imposts, evidentment, els que consten en el pressupost aprovat per aquesta corporació el mes de desembre. En quant al tema de per què no s'han pagat encara en 2015, el cicle de subvencions forma part de... té un cicle que està establert bàsicament de forma legal, són uns terminis que no determina aquest Ajuntament ni cap altre, sinó que estan establerts a la llei de subvencions i que, per tant, implica que primer hi hagi un pressupost que es prevegi aquesta subvenció, que es faci un pla estratègic, que és el que aprovarem en la sessió d'avui, i que un cop aprovat aquest i entri en vigor el pressupost ja es pugui iniciar tot el procés de convocatòria, presentació de sol·licituds, avaluació, justificació, atorgament, si hi ha bestreta o no, i tot això. Lògicament, si traiem les convocatòries al mes d'agost, difícilment es poden complir tots els terminis legals perquè es pugui pagar el mes de desembre. Si comencem el mes de març, que és la intenció que tenim enguany, doncs segurament abans de l'estiu podran estar pagades. Per tant, pel que fa a les subvencions de 2015, és una qüestió tan senzilla com quan es van convocar i quan es va iniciar tot el procés i quan van començar a comptabilitzar tots els terminis perquè les entitats poguessin presentar les seves sol·licituds. En les diferents convocatòries de subvencions que hi ha sempre la possibilitat que puguin demanar una bestreta sobre aquell import que els hi sigui atorgat. Hi ha entitats que ho han demanat, hi ha entitats que no. Aquelles que ho han demanat, algunes ja ho han cobrat i altres ho cobraran en breus dies, i aquelles que no ho han fet, s'entén que la subvenció no es farà efectiva fins que no hagin justificat els imports que corresponen als objectes per als quals se'ls va donar la subvenció. Per tant, no sé si coincideixen tots els terminis de justificació, recordo que n'hi havia alguna que era al març, però en tot cas, tan bon punt doncs, quedi justificat, doncs es donarà tràmit. Ara, el retard en el procediment ve determinat per això, doncs, que un cop treus la convocatòria ha de passar un mes perquè l'entitat pugui presentar el seu això, ha de passar un termini perquè s'hagi d'informar, ha de passar un termini per al·legacions, i això, clar, si la convocatòria és el mes de juny, juliol, agost o setembre, és molt difícil que es pugui fer el pagament en termini dins de la anualitat. Amb el tema de les convocatòries plurianuals tenen un règim diferent i tenen una altra consideració diferent. Nosaltres som partidaris de que si es fa tot en termini i dins del procediment tal com està marcat es pot concloure l'any amb els expedients de subvencions tancats
i no haver de fer expedients d'incorporació de crèdit ni contemplar plurianualitats que, en definitiva, són casos excepcionals i així ho preveu la Llei General de Subvencions. Tema votació, per tant, vots a favor. Unanimitat. La següent proposta fa referència a l'aprovació inicial de la modificació de la vigent ordenança reguladora de la via pública. Sotmet a ple la proposta que consta en l'expedient administratiu amb la submissió al públic a través de la publicació en la pàgina web Taulell d'Anuncis, Butlletí Oficial de la Província i Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, perquè es pugui en el termini de 30 dies presentar al·legacions. En el benentès que si no es presenten, l'acord inicial esdevindrà definitiu. Tal com es va presentar a una comissió informativa de l'àrea de territori, òbviament a la comissió informativa d'aquest ple, aquesta ordenança o aquesta modificació de l'ordenança reguladora de la via pública, que és una ordenança que òbviament comprèn diferents aspectes del carrer, de la via pública, està orientada sobretot a una modificació de l'ordenança en les parts que l'afecta a les terrasses dels bars i d'establiments que sol·liciten les seves corresponents llicències i que ocupen, per tant, aquest espai públic. Neix una mica del que aquest passat estiu, els primers mesos d'aquesta nova legislatura, doncs es va rebre nombroses queixes per part de veïns i a la vegada també doncs, una mica la demanda, la necessitat per part dels espais i dels locals, dels establiments que tenia aquestes terrasses i una mica un cert conflicte amb alguns dels aspectes d'aquestes ocupacions, no? D'aquestes llicències. Principalment, potser el més substancial és el tema dels horaris, en el que l'horari d'estiu, òbviament els veïns amb total legitimitat reclamaven doncs, que s'efectués la recollida i la retirada de les terrasses amb l'horari que hi havia, que estava establert, que era fins als 12 de la nit els caps de setmana, diguem-ho així, i que òbviament els propietaris intentaven estirar i hi havia una mica de conflicte. Òbviament el que volem és ser o tenir una normativa o una regulació realista i creiem que l'hora l'hora proposada no era realista i per tant hi havia aquest conflicte, no? En el que les terrasses estaven plenes a una hora i els veïns tenien tot el dret de reclamar que aquella hora doncs, ja que es complís l'ordenança. Per tant, el que volem fer és una reglamentació realista. Ens hem entrevistat amb tots els titulars de llicències, ens hem entrevistat també amb les associacions de veïns dels barris més afectats per aquestes situacions, com són el Poble Sec, el Centre i l'Estalvi. I bé, el que proposem aquí és allargar l'horari de tancament de terrasses a l'època d'estiu, és a dir, entre l'1 de juny i el 15 de setembre, i allargar-lo una hora per darrere. És a dir, durant aquesta època doncs, l'horari quedaria fins a la 1 de la matinada, els divendres, dissabtes i vigílies de festius, i fins als 12 la resta de dies. A l'hivern quedaria igual que fins ara, és a dir, fins als 12 els caps de setmana, temporada d'hivern, vull dir que temporada que no quedés aquí entre l'1 de juny i el 15 de setembre. També hi havia molts problemes de la recollida posterior i una vegada tancat l'horari es permet, com hem vist amb altres ordenances, doncs 30 minuts perquè el propietari reculli la terrassa una vegada esgotat aquest horari. També es reajusten els mòduls d'ocupació, hi havia molta sobreocupació de terrasses, ja sigui doncs, ampliant l'ocupació de l'espai o extenent-se en l'espai. Això és un tema, ja hi arribarem, però és un tema també doncs, que tant l'ocupació de l'espai com l'horari doncs, que aquí simplifica per tal que hi hagi més eines de control, tant per part de la policia com per part dels saladors o d'inspectors de via pública de l'Ajuntament, per tal que s'eviti. S'han rebut moltíssimes queixes també de sobreocupació i el que fa és regular aquest mòdul, de manera que amb les terrasses tipus, que són 50 metres quadrats, passaran a tenir fins a 12 taules, quan fins ara eren 10, de manera que cada mòdul, o sigui, hi haurà una taula cada 4,17 metres quadrats, per tant hi haurà una miqueta més de rendiment. És una manera d'evitar doncs, el que està passant ara, doncs, que els restauradors, alguns comenten que no en tenen prou amb 10, hem arribat a comptar més de 20 taules en terrasses on havien permès els 10, doncs òbviament això no pot ser, perquè o que han ocupant molt més espai del que toca o que han doncs, posant fent un ús del carrer que no... Creiem que amb aquesta mesura s'ajusta més
això, no? una major densitat i entendre un aprofitament màxim d'aquest espai. També regula els procediments de com, en el cas que les terrasses puguin anar davant de finques veïnes i no directament davant del local, es fa també un procediment que es donarà doncs, una petició de que hi hagi una clara necessitat d'ubicació aquí i es donarà tràmit d'audiència i també als veïns per tal que l'Ajuntament pugui decidir amb motius d'Andrés del carrer, atenent òbviament les demandes de veïns en cas de que no estiguin directament davant la finca del local. S'estipulen les mesures de policia administrativa directa, és a dir, que la policia tingui una capacitat d'actuació directa en base a aquesta ordenança, especialment pel tema dels horaris, i poder ordenar doncs, tancament en cas de que s'incompleixin els horaris. Entenem que una vegada els horaris són reals i una vegada doncs, a més s'han doncs, allargat respecte al que hi havia fins ara, òbviament doncs, aquí sí que el que s'ha d'evitar és això, no? aquest gran nivell de queixes de veïns, perquè hi ha un compliment doncs, real de l'ordenança i en cas de que no hi sigui doncs, no hi ha cap problema en que això donar aquestes mesures o aquesta capacitat a la policia administrativa perquè pugui ser doncs, directament doncs, fer-la complir amb el tancament o amb la clausura de la terrassa. Es reajusten les sancions, infraccions lleus de 150 a 300 euros, infraccions greus de 300 a 600 i molt greus de 600 a 1.200 euros. S'especifica també a petició dels propietaris de terrasses poder aixecar els separadors que facin efectes de paravents, això sí, amb un material plàstic perquè sigui transparent, és a dir, tindrà els mateixos separadors d'un metre d'alçada com una possibilitat i si es vol pujar més amunt per fer de paravent s'hauria de pujar amb un material transparent. També es revisen el tipus de jardineres de la modificació d'ordenança que es va fer en el seu dia, bàsicament adaptant-les al tipus de jardineres que hi ha al mercat actualment, perquè s'havien indicat mides però una vegada doncs, s'ha mirat els serveis territorials, han mirat les diferents tipologies, doncs, no eren tipus de mercat o qual cosa eren econòmicament impossibles perquè s'havien de realitzar a mida. També diferents criteris per complir la normativa del 2010 d'accessibilitat, és a dir, com s'han d'ubicar i deixar els diferents passos amb diferents tipologies de terrasses perquè hi hagi passos suficients per l'accessibilitat, condicions per les que s'ubiquen en places i en passejos, també per una mica per prevenir la sobreocupació de taules i cadires, no? Amb la línia del que us deia abans de nombroses taules i cadires que acaben ocupant més, al final el que pot el titular és posar el nombre de cadires o de taules que té permès al carrer, no posar-ne més, i bueno, s'aclareix algunes qüestions sobre la durada de les llicències i sobre les possibilitats de negació, de revocació de llicències també. S'adapta al requeriment d'estufes, no és un cas habitual, però ja que està permès doncs es regula també amb la normativa en el cas de que algú vulgui instal·lar estufes. I s'aprofita també aquesta revisió d'ordenança, ja fora del tema de les terrasses, per adaptar un parell d'articles de l'ordenança de via pública, un sobre el manteniment de voreres de guals, ja que bueno, una vegada vista doncs, totes les casuístiques d'aquí del municipi, doncs deixar clar amb l'ordenança que els titulars de llicències de guals estan obligats a renovar el paniment de la vorera quan aquest és malmès bàsicament per negligència o per un ús indegut del qual. Ens trobàvem amb molts conflictes amb veïns en quins casos havien de resoldre, de reparar els quals o no. A vegades hi havia trams que hi havia problemes a la vorera que no venien directament dels quals, però com que estaven confrontant uns quals doncs no quedava clar si que havia d'intervenir era l'Ajuntament amb el seu pla de manteniment habitual o el propietari, i aquí volem deixar clar que és només doncs, quan es tracta o que es pot detectar una negligència o un ús indegut d'aquest qual. I a més, mirant molta jurisprudència, ja està clar que si és l'Ajuntament el responsable del manteniment de les voreres, hi ha moments que no pots donar-li aquesta càrrega o aquesta responsabilitat al veí, a no ser que tinguis clarament hagis detectat que hi ha hagut una negligència. I també un tema d'ús de pilones, amb els plans de guals que s'han fet, especialment doncs, a la legislatura passada es van detectar molts guals que no estaven legalitzats, se'n van legalitzar molts, i en algunes situacions el veí volia trobar una manera de que no se li
o sigui, que no comptabilitzés com a igual. Per no comptabilitzar, l'única manera era reduir la porta o posar algun element que no permeti l'entrada de vehicles. També s'ha mirat jurisprudència i l'opció econòmica i real d'evitar-ho eren les pilones, i es deixa clar doncs, quina tipologia de pilones es pot posar perquè aquella porta no sigui comptabilitzada com un accés de igual, i es defineixen les característiques. I també amb una de les fórmules amb les que estem a Cardedeu, també s'aprofita aquesta ordenança, amb una de les problemàtiques que tenim a Cardedeu pel que fa a la neteja de terrenys i solars, sobretot de cara a l'estiu, el que són finques que no són pròpiament solars en zona urbana es delimita o s'afegeix en un article respecte a l'obligació de neteja que les finques boscoses que limiten amb finques i cases habitades es garanteixi una franja de protecció de mínim 5 metres. Això ens dona la possibilitat, en base a aquesta ordenança, de fer requeriments més enllà dels que es fan habitualment de solars buits o de boscos, que són finques que encara que estiguin en zona no urbana o urbanitzable, tocant a cases, més enllà de la pròpia neteja de boscos, aclarir que aquesta franja de 5 metres s'ha de deixar clarament com a protecció, i amb la campanya de solars i boscos contra incendis doncs es permetrà una mica més de seguretat per actuar i per requerir els propietaris que ho tinguin net. I ja està. Per part dels PP, el senyor Xavala. Sí, gràcies. Bueno, en quant a el que és alguns d'aquests canvis que s'han fet a l'ordenança, hi ha alguna valoració positiva amb el tema dels horaris, per exemple, creiem que és un avanç, sabem que generarà problema i conflicte amb els veïns. El tema del rendiment també, està clar que hi havia una mica d'assetjament en aquest sentit. El que sí que em preocupa és que realment després aquesta ordenança es compleixi amb el fet i amb una equitat per tothom igual, és dir, que ara actualment ja ens estava passant, que sabíem que hi havia alguns establiments doncs que tenien manga ampla i posaven més taules de les convingudes i no passava res, i hi havia altres doncs que igual sí que se'ls deia alguna cosa. Ja que ara hi ha l'opció de poder sancionar, esperem que hi hagi un tarannà, no?, que sigui una mica coherent per tothom igual, és a dir, no podem amb uns tractar-les d'una manera i amb uns altres d'una altra. Vull dir que espero que hi hagi exemplaritat en aquest sentit. El tema de la situació de les terrasses enfront del que no tingui la possibilitat de col·locar-la, jo crec que això també generarà problemes. Perquè jo entenc que a mi igual si davant de casa meva em volen posar una, doncs segurament, segons com sigui, probablement pugui dir que no. Jo no sé si això puc, a quin nivell es contempla i quina serà la resolució que es prendrà en aquests casos. No? Bueno, en principi és això, res més. Gràcies. Gràcies. Gent pel canvi? Sí, bona nit. Sí, nosaltres, al contrari del company del Partit Popular, no estem gens d'acord amb l'ampliació horària. Segurament aquests senyors, aquests veïns que trucaven, no trucaven pas perquè les terrasses no complissin l'horari, sinó més aviat perquè els hi molestava, i entenem doncs, que ampliant aquest horari, doncs, lògicament, ara els continuarà molestant, però no podran absolutament dir res, doncs estarà aprovat. En el seu moment tampoc van votar a favor del tema terrasses, la via pública, ja van votar en contra, que no estàvem gens d'acord pel model de poble que es representa, i lògicament ara tampoc no votarem a favor. Tot i que la proposta que va fer en el seu moment el govern de Convergència i Unió era d'unes, pel que em refereixo a les terrasses en via pública, doncs penso que potser doncs, sí que és cert doncs, que el cost és elevat, però era molt millor que no pas, doncs, bueno, estem fent una mica una reducció a la baixa, una mica pel tema del cost, com el senyor Masferrer doncs va explicar, no? Però, bueno, en tot cas, no és el model de poble que a nosaltres ens agrada. Penso que aquest tipus de terrasses podien estar ubicades, aquests espais més lúdics, en un altre lloc i que no molestessin.
i que no traguessin tampoc aparcaments, no? Però bàsicament pel que representen. I en principi res més, gràcies. Gràcies. Josep. Sí, bona nit a tothom. Primer m'han demanat un prec a l'alcalde, aviam si la propera comissió d'estudi d'ordenances ens inclou a la resta de grups de l'oposició per poder-la treballar. Jo vam demanar amb l'ordenança de pisos buits, ara l'ordenança de via pública, doncs tornem a demanar, aviam si la tercera ens poden convocar a la comissió d'estudi. Dit això, també és d'agrair que algunes de les aportacions que vam fer nosaltres dins de la comissió de treball de territori han estat recollides, també és veritat. I ara parlant de l'ordenança, nosaltres estem d'acord amb l'ordenança proposada. Solament posem dos pros, que és un, és el tema dels guals, que entenem que hauria de ser d'una manera diferent. Entenem que els propietaris dels guals, llevat que no es demostrés que fos com a conseqüència, no fos com a conseqüència de la seva activitat, haurien d'assumir la reparació de la via pública, perquè evidentment l'ús d'entrada i sortida d'un vehicle és major que el del pas dels vianants. I després no acabem d'entendre una miqueta el que és l'aplicació, i no sabem ben bé, no sabem valorar l'abast que podrà tenir això, l'aplicació de mesures d'accessibilitat en el còmput global de Terrassa, més possibles persones que puguin cabir el que és l'establiment. Vale? No sabem valorar quin efecte tindrà això i tampoc entenem la diferència de per què durant 6 mesos sí i per què durant 6 mesos no computarem i un any sí que computarem. Vale? Quan realment durant 6 mesos es tindrà l'aforament igual que si fos durant un any. Tot i així el nostre vot en aquest sentit serà favorable a l'ordenança. Gràcies. Carme. Hola, bona nit. Bé, nosaltres amb la majoria d'ordenança també estem d'acord. Vull dir, sabíem que l'horari, l'ampliació de l'horari era una cosa demanada per la restauració. Sabem que és un conflicte doble, els veïns potser no estaran tan d'acord amb que hàgiu parlat amb les associacions de veïns. No sé això com podrà, al final com serà, no?, aquesta hora més. Entenem que per restauradors és una cosa que per a ells sí que els hi va més bé pel seu negoci, això ho entenem, però bueno, veurem amb l'aplicació com es fa amb els veïns. No? L'article també 34 que parla d'això d'ocupar les parets dels veïns, aquí també entenem. Sí, per tant, caldria efectuar la votació en relació a aquests dos punts que han estat dictaminats per la comissió informativa. Començaria per tant pel primer, que seria la inclusió, i per tant la deliberació i votació, en primer lloc del canvi de l'hora de la celebració del ple ordinari celebrat el dia 25 de febrer del 2015. Estem votant o la inclusió de l'hora del dia i aquests punts després s'envolparan actualment. Sí, per tant, la inclusió, vots a favor? Unanimitat. En relació a la segona proposta, que no ha estat dictaminada per la comissió informativa, és la relativa a la desestimació de l'al·legació presentada i l'aprovació definitiva del pressupost general de la corporació i de la plantilla per l'any 2016. Vots a favor de la inclusió? Unanimitat. Per tant, seguint l'ordre de la convocatòria, la primera qüestió que cal tractar és la relativa a l'aprovació de l'acte corresponent al ple ordinari de 26 de novembre de l'any 2015. Existeixen objeccions? Queda, per tant, aprovada per unanimitat. En relació... En relació a la modificació del nomenament de representants de l'Ajuntament en institucions, en concret el Consorci per a la Defensa del Riu Besòs i el Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Oriental. Sí, gràcies. En el ple municipal del 30 de juliol passat, 2015, ens va acordar nomenar com a representants de l'Ajuntament en institucions, en concret es va determinar, entre d'altres, que per al Consorci per a la Defensa del Riu Besòs que es nomenava la regidora Marta Pogomir, i per al Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental, el regidor Joan Mestre Sala.
per qüestions autoorganitzatives es considerarien modificar el nomenament d'aquests regidors, ateses les tasques que desenvolupen les regidories dels que són titulats. En concret, residus es gestiona des de serveis ambientals i sanejament des d'obres i serveis, i per tant, per aquest motiu, tot i que evidentment són àrees, són qüestions molt transversals, però sí que és cert que considerem que és òptim i eficient fer un canvi de titularitat en el nomenament i per tant modificar l'acord adoptat de 30 de juliol i nomenar com a representants de l'Ajuntament per aquestes institucions pel Consorci per la Defensa de l'Albesòs, de Joan Mascarrer Sala, i pel Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental, a Marta Colomí i Forns. Aquesta seria la proposta que portem a aprovació de l'aquest pla. Si hi ha alguna qüestió que vulgueu apuntar des d'algun grup... És potestat de l'equip de govern de signar, vull dir... Doncs posem la votació. Sí, els vots a favor, per tant. Són 13, 14. Vots en contra? Abstencions? Són 3, queda per tant aprovat per majoria absoluta. A l'aprovació del Pla Estratègic de Subvencions de l'Ajuntament de Cardedeu per l'any 2016. La proposta és aprovar el Pla Estratègic de Subvencions per l'any 2016 segons els criteris que figuren a la part expositiva de l'esmentada proposta, condicionar la seva execució a l'existència de crèdit pressupostari amb el pressupost de l'any 2016 i disposar d'una còpia del pla perquè pugui estar a consulta de la persona que sigui interessada. Bé, la proposta que es porta del Pla Estratègic de Subvencions per enguany, per aquest 2016, és un pla, un document que és una eina que defineix una miqueta quina serà l'activitat de foment i quina és l'activitat que se'n fa per aquest any. És un document que té un sentit obligatori, s'ha de fer abans de poder procedir a qualsevol convocatòria o establiment de les acreditadores d'aquestes subvencions. Per tant, aquest document el que fa és que estableix quin és el seu abast, quins són els objectius de l'activitat de foment de l'Ajuntament per àmbits que tenen detallats en el document, en els seus paràmetres generals i en els seus paràmetres específics, i els imports que figuren i que consten en el pressupost aprovat per aquest Ajuntament per al 2016. Per part d'un grup, sí, nosaltres ho hem dit bé, evidentment hi votarem a favor, que estem aprovant les subvencions pel 2016 i el que no entenem, també hem de dir-ho aquí, perquè no estan pagades o s'han donat ja les subvencions del 2015, que això és una cosa que no entenem, que ja fa més i que és que nosaltres simplement ens volem dir la informativa, que si s'agradarà que fos plurianual, lligant la plurianualitat a la disponibilitat pressupostària, per via d'agilitat, no ve de la política, per la gent. Bé, després, en el moment de fer-hi preguntes, el grup de Convergència i Unió ha fet una pregunta explícita sobre els terminis de pagament, on estan els pagaments de les diferents subvencions atorgades a diferents entitats, i la respondrem. Però Rafael, no sé si convindria que revisés una mica el calendari, atenent a la consulta que fa, com el calendari previst per aquest any i una mica com ho preveiem en el futur. En primer lloc, el que s'aprova en definitiva en aquest document no són els imports figuren en el pressupost, per tant, això ja és un document que és obligatori per tal de procedir a totes aquelles convocatòries i procediments que se'n deriven i bàsicament estableix això en marc. Posa en context
els objectius específics i generals d'aquesta activitat de foment. És això que els imposen, evidentment, els que consten en el pressupost aprovat per aquesta corporació el mes de desembre. En quant al tema de per què no s'han pagat encara en 2015, el cicle de subvencions forma part de... té un cicle que està establert bàsicament de forma legal, no són uns terminis que no determina aquest ajuntament i cap altre, sinó que estan establerts a la llei de subvencions i que per tant implica doncs, que primer hi hagi un pressupost que es preveixi aquesta subvenció, que es faci un pla estratègic, que és el que aprovarem en la sessió d'avui i que un cop aprovat aquest i entri en vigor el pressupost ja es pugui iniciar tot el procés de convocatòria, presentació de sol·licituds, avaluació, justificació, atorgament, si hi ha bestreta o no, i tot això. Lògicament, si traiem les convocatòries al mes d'agost, difícilment es poden complir tots els terminis legals perquè es pugui pagar el mes de desembre. Si comencem el mes de març, que és la intenció que tenim enguany, però segurament abans de l'estiu podran estar pagades. Per tant, pel que fa a les subvencions de 2015, és una qüestió tan senzilla com en quan es van convocar i quan es va iniciar tot el procés i quan van començar a comptabilitzar tots els terminis perquè les entitats poguessin presentar les seves sol·licituds. En les diferents convocatòries de subvencions que hi ha sempre la possibilitat que puguin demanar una bestreta sobre aquell import que els hi sigui atorgat. Hi ha entitats que ho han demanat, hi ha entitats que no. Aquelles que ho han demanat, algunes ja ho han cobrat i altres ho cobraran en breus dies, i aquelles que no ho han fet, s'entén que la subvenció no es farà efectiva fins que no hagin justificat els imports que corresponen als objectes per als quals se'ls va donar la subvenció. Per tant, no sé si coincideixen tots els terminis de justificació, recordo que n'hi havia alguna que era al març, però en tot cas, tan bon punt doncs, que hi justificat, doncs es donarà tràmit. Ara, el retard en el procediment ve determinat per això, doncs, que un cop treus la convocatòria ha de passar un mes perquè l'entitat pugui presentar el seu això, ha de passar un termini perquè s'hagi d'informar, ha passar un termini per al·legacions, i això, clar, si la convocatòria és el mes de juny, juliol, agost o setembre, és molt difícil que es pugui fer el pagament en termini dins de la anualitat. Amb el tema de les convocatòries plurianuals tenen un règim diferent i tenen una altra consideració diferent. Nosaltres som partidaris de que si es fa tot en termini i dins del procediment tal com està marcat es pot concloure l'any amb els expedients de subvencions tancats i no haver de fer expedients d'incorporació de crèdit ni contemplar plurianualitats que en definitiva són casos excepcionals i així ho preveu la Llei General de Subvencions. Tema votació, per tant, vots a favor. Unanimitat. La següent proposta fa referència a l'aprovació inicial de la modificació de la vigent ordenança reguladora de la via pública. Sotmet a ple la proposta que consta en l'expedient administratiu amb la submissió al públic a través de la publicació en la pàgina web, taulell d'anuncis, butlletí oficial de la província i diari oficial de la Generalitat de Catalunya perquè es pugui en el termini de 30 dies presentar al·legacions. En el benentès que si no es presenten l'acord inicial esdevindrà definitiu. Tal com es va presentar a una comissió informativa de l'àrea de territori, òbviament a la comissió informativa d'aquest ple, aquesta ordenança o aquesta modificació de l'ordenança reguladora de la via pública, que és una ordenança que òbviament comprèn diferents aspectes del carrer, de la via pública, està orientada sobretot a una modificació de l'ordenança en les parts que l'afecta a les terrasses dels bars i d'establiments que sol·liciten les seves corresponents llicències i que ocupen, per tant, aquest espai públic. Neix una mica del que aquest passat estiu, els primers mesos d'aquesta nova legislatura, doncs es va rebre nombroses queixes per part de veïns i a la vegada també doncs, una mica la demanda, la necessitat per part dels espais i dels locals, dels establiments que tenia aquestes terrasses i una mica un cert conflicte amb alguns dels aspectes d'aquestes ocupacions, no? D'aquestes llicències. Principalment, potser el més substancial és el tema dels horaris, en el que l'horari d'estiu
òbviament els veïns amb total legitimitat reclamaven doncs, que s'efectués la recollida i la retirada de les terrasses amb l'horari que hi havia, que estava establert, que era fins als 12 de la nit els caps de setmana, diguem-ho així, i que òbviament els propietaris intentaven estirar i hi havia una mica de conflicte. Òbviament el que volem és ser o tenir una normativa, una regulació realista i creiem que l'hora l'hora proposada no era realista i per tant hi havia aquest conflicte, no? En què les terrasses estaven plenes a una hora i els veïns tenien tot el dret de reclamar que aquella hora doncs, ja, que es complís l'ordenança. Per tant, el que volem fer és una reglamentació realista. Ens hem entrevistat amb tots els titulars de llicències, ens hem entrevistat també amb les associacions de veïns dels barris més afectats per aquestes situacions, com són el Poble Sec, el Centre i l'Estalvi. I bé, el que proposem aquí és allargar l'horari de tancament de terrasses a l'època d'estiu, és a dir, entre l'1 de juny i el 15 de setembre, i allargar-lo una hora per darrere. És a dir, durant aquesta època doncs, l'horari quedaria fins a la 1 de la matinada, els divendres, dissabtes i vigílies de festius, i fins als 12 la resta de dies. A l'hivern quedaria igual que fins ara, és a dir, fins als 12, els caps de setmana, temporada d'hivern, vull dir que temporada que no quedés aquí entre l'1 de juny i el 15 de setembre. També hi havia molts problemes de la recollida posterior i una vegada tancat l'horari es permet, com hem vist amb altres ordenances, doncs 30 minuts perquè el propietari reculli la terrassa una vegada esgotat aquest horari. També es reajusten els mòduls d'ocupació, hi havia molta sobreocupació de terrasses, ja sigui doncs, ampliant l'ocupació de l'espai o extenent-se en l'espai. Això és un tema, ja hi arribarem, però és un tema també doncs, que tant l'ocupació de l'espai com l'horari, doncs, que aquí simplifica per tal que hi hagi més eines de control, tant per part de la policia com per part dels saladors o d'inspectors de via pública de l'Ajuntament, per tal que s'eviti. S'han rebut moltíssimes queixes també de sobreocupació i el que fa és regular aquest mòdul, de manera que amb les terrasses tipus, que són 50 metres quadrats, passaran a tenir fins a 12 taules, quan fins ara eren 10, de manera que cada mòdul, o sigui, hi haurà una taula cada 4,17 metres quadrats, per tant hi haurà una miqueta més de rendiment. És una manera d'evitar doncs, el que està passant ara, doncs, que els restauradors, alguns comenten que no en tenen prou amb 10, hem arribat a comptar més de 20 taules en terrasses on havien permès els 10, doncs òbviament això no pot ser, perquè o que han ocupant molt més espai del que toca o que han doncs, fent un ús del carrer que no... Creiem que amb aquesta mesura s'ajusta més a això, no? una major densitat i a entendre un aprofitament màxim d'aquest espai. També regula... Es procedimenta com en el cas que les terrasses puguin anar davant de finques veïnes i no directament davant del local. Es fa també un procediment que es donarà doncs, una petició de que hi hagi una clara necessitat d'ubicació aquí i es donarà tràmit d'audiència i també als veïns per tal que l'Ajuntament pugui decidir amb motius d'endreç del carrer, atenent òbviament les demandes de veïns en cas de que no estiguin directament davant la finca del local. S'estipulen les mesures de policia administrativa directa, és a dir, que la policia tingui una capacitat d'actuació directa en base a aquesta ordenança, especialment pel tema dels horaris, i poder ordenar doncs, tancament en cas de que s'incompleixin els horaris. Entenem que una vegada els horaris són reals i una vegada doncs, a més s'han doncs, allargat respecte al que hi havia fins ara, òbviament doncs, aquí sí que el que s'ha d'evitar és això, no? aquest gran nivell de queixes de veïns perquè hi ha un compliment doncs, real de l'ordenança i en cas de que no hi sigui doncs, no hi ha cap problema en que això donar aquestes mesures o aquesta capacitat a la policia administrativa perquè pugui ser doncs, directament doncs, fer-la complir amb el tancament o amb la clausura de la terrassa. Es reajusten les sancions, infraccions lleus de 150 a 300 euros, infraccions greus de 300 a 600 i molt greus de 600 a 1.200 euros. S'especifica també una petició dels propietaris de terrasses poder aixecar els separadors que facin efectes de paravents, això sí, amb un material plàstic perquè sigui transparent, és a dir, tindrà els mateixos separadors d'un metre d'alçada com una possibilitat i si es vol pujar més amunt per fer de paravent s'hauria de pujar amb un material transparent.
També es revisen el tipus de jardineres, de la modificació d'ordenança que es va fer en el seu dia, bàsicament adaptant-les al tipus de jardineres que hi ha al mercat actualment, perquè s'havien indicat mides, però una vegada s'ha mirat els serveis territorials, han mirat les diferents tipologies, doncs no eren tipus de mercat, o qual cosa eren econòmicament impossibles, perquè s'havien de realitzar a mida. També diferents criteris per complir la normativa del 2010 d'accessibilitat, és a dir, com s'han d'ubicar i deixar els diferents passos amb diferents tipologies de terrasses, perquè hi hagi passos suficients per l'accessibilitat, condicions per les que s'ubiquen en places i en passejos. També una mica per prevenir la sobreocupació de taules i cadires, no? Amb la línia del que us deia abans, de nombroses taules i cadires que acaben ocupant més, al final el que pot el titular és posar el nombre de cadires o de taules que té permès al carrer, no posar-ne més, i bueno, s'aclareix algunes qüestions sobre la durada de les llicències i sobre les possibilitats de negació, de revocació de llicències també. S'adapta al requeriment d'estufes, no és un cas habitual, però ja que està permès, doncs es regula també amb la normativa, en el cas de que algú vulgui instal·lar estufes, i s'aprofita també aquesta revisió d'ordenança, ja fora del tema de les terrasses, per adaptar un parell d'articles de l'ordenança de via pública, un sobre el manteniment de voreres de guals, ja que bueno, una vegada vista doncs, totes les casuístiques d'aquí del municipi, doncs deixar clar amb l'ordenança que els titulars de llicències de guals estan obligats a renovar el paniment de la vorera quan aquest és malmès bàsicament per negligència o per un ús indegut del gual. Ens trobàvem amb molts conflictes amb veïns d'en quins casos havien de resoldre, de reparar els guals o no. A vegades hi havia trams que hi havia problemes a la vorera que no venien directament dels guals, però com que estaven confrontant uns guals doncs no quedava clar si qui havia d'intervenir era l'Ajuntament amb el seu pla de manteniment habitual o el propietari, i aquí volem deixar clar que és només doncs, quan es tracta o que es pot detectar una negligència o un ús indegut d'aquest gual. I a més, mirant molta jurisprudència, i està clar que és l'Ajuntament el responsable del manteniment de les voreres, i hi ha moments que no pots donar-li aquesta càrrega o aquesta responsabilitat al veí, a no ser que tinguis clarament hagis detectat que hi ha hagut una negligència. I també un tema d'ús de pilones, amb els plans de guals que s'han fet, especialment doncs, a la legislatura passada es van detectar molts guals que no estaven legalitzats, se'n van legalitzar molts, i en algunes situacions el veí volia trobar una manera de que no se li... de que no se li... o sigui, que no comptabilitzés com a gual. Per no comptabilitzar, l'única manera era reduir la porta o posar algun element que no permeti l'entrada de vehicles. També s'ha mirat jurisprudència i l'opció econòmica i real d'evitar-ho eren les pilones, i es deixa clar doncs, quina tipologia de pilones es pot posar perquè aquella porta no sigui comptabilitzada com un accés de gual, i es defineixen les característiques. I també amb una de les fórmules amb les que estem a Cardedeu, també s'aprofita aquesta ordenança amb una de les problemàtiques que tenim a Cardedeu pel que fa a la neteja de terrenys i solars, sobretot de cara a l'estiu. El que són finques que no són pròpiament solars en zona urbana es delimita o s'afegeix en un article respecte a l'obligació de neteja que les finques boscoses que limiten amb finques i cases habitades es garanteix una franja de protecció de mínim 5 metres. Això ens dona la possibilitat, en base a aquesta ordenança, de fer requeriments més enllà dels que es fan habitualment de solars buits o de boscos, que són finques que encara que estiguin en zona no urbana o urbanitzable, tocant a cases, més enllà de la pròpia neteja de boscos, aclarir que aquesta franja de 5 metres s'ha de deixar clarament com a protecció, i amb la campanya de solars i boscos contra incendis doncs es permetrà una mica més de seguretat per actuar i per requerir els propietaris que ho tinguin net. I ja està. Per part dels PP, el senyor Gelada. Sí, gràcies. Bueno, en quant a el que és alguns d'aquests canvis que s'han fet a l'ordenança, hi ha alguna valoració positiva amb el tema dels horaris, per exemple, creiem que és un avanç, sabem que generarà problema i conflicte amb els veïns. El tema del rendiment també, està clar que hi havia una mica
d'assetjament en aquest sentit. El que sí que em preocupa és que realment després aquesta ordenança es compleixi amb el fet i amb una equitat per tothom igual, és dir, que ara actualment ja ens estava passant, que sabíem que hi havia alguns establiments doncs que tenien manga ampla i posaven més taules de les convingudes i no passava res, i hi havia altres doncs que igual sí que se'ls deia alguna cosa. Ja que ara hi ha l'opció de poder sancionar, esperem que hi hagi un tarannà, no?, que sigui una mica coherent per tothom igual, és a dir, no podem amb uns tractar-les d'una manera i amb uns altres d'una altra. Vull dir que espero que hi hagi exemplaritat en aquest sentit. El tema de la situació de les terrasses enfront del que no tingui la possibilitat de col·locar-la, jo crec que això també generarà problemes. Perquè jo entenc que a mi igual si a la banda de casa meva em volen posar una, doncs segurament, segons com sigui, probablement pugui dir que no. Jo no sé si això a quin nivell es contempla i quina serà la resolució que es prendrà en aquests casos. No? Bueno, en principi és això, res més. Gràcies. Gràcies. Gent pel canvi? Sí, bona nit. Sí, nosaltres, al contrari del company del Partit Popular, no estem gens d'acord amb l'ampliació horària. Segurament aquests senyors, aquests veïns que trucaven, no trucaven pas perquè les terrasses no complissin l'horari, sinó més aviat perquè els hi molestava, i entenem doncs, que ampliant aquest horari, doncs, lògicament, ara els continuarà molestant, però no podran absolutament dir res, doncs estarà aprovat. En el seu moment tampoc van votar a favor del tema terrasses, la via pública, ja vam votar en contra, que no estàvem gens d'acord pel model de poble que es representa, i lògicament ara tampoc no votarem a favor. Tot i que la proposta que va fer en el seu moment el govern de Convergència i Unió era d'unes, pel que em refereixo a les terrasses en via pública, doncs penso que potser doncs, sí que és cert doncs, que el cost és elevat, però era molt millor que no pas, doncs, bueno, estem fent una mica una reducció a la baixa, una mica pel tema del cost, com el senyor Masferrer doncs va explicar, no? Però bueno, en tot cas, no és el model de poble que a nosaltres ens agrada. Penso que aquest tipus de terrasses podrien estar ubicades, aquests espais més lúdics, en un altre lloc i que no molestessin i que no traguessin tampoc aparcaments, no? Però bàsicament pel que representen. I en principi res més, gràcies. Gràcies. Josep. Sí, bona nit a tothom. Primer demanar un prec a l'alcalde, a veure si la propera comissió d'estudi d'ordenances ens inclou a la resta de grups de l'oposició per poder-la treballar. Jo ho vam demanar amb l'ordenança de pisos buits, ara l'ordenança de via pública, doncs tornem a demanar, a veure si la tercera ens poden convocar a la comissió d'estudi. Dit això, també és d'agrair que algunes de les aportacions que vam fer nosaltres dins de la comissió de treball de territori han estat recollides, també és veritat. I ara parlant de l'ordenança, nosaltres estem d'acord amb l'ordenança proposada. Solament posem dos pros. Que és un, és el tema dels guals, que entenem que hauria de ser d'una manera diferent. Entenem que els propietaris dels guals, llevat que no es demostrés que fos com a conseqüència, no fos com a conseqüència de la seva activitat, haurien d'assumir la reparació de la via pública, perquè evidentment l'ús d'entrada i sortida d'un vehicle és major que el del pas dels vianants. I després no acabem d'entendre una miqueta el que és l'aplicació, i no sabem ben bé, no sabem valorar l'abast que podrà tenir això, l'aplicació de mesures d'accessibilitat en el còmput global de Terrassa, més possibles persones que puguin cabir el que és l'establiment. Vale? No sabem valorar quin efecte tindrà això, i tampoc entenem la diferència de per què durant 6 mesos sí i per què durant 6 mesos no computarem i un any sí que computarem. Vale? Quan realment durant 6 mesos es tindrà l'aforament igual que si fos durant un any. Tot i així, el nostre vot en aquest sentit serà favorable a l'ordenança. Gràcies.
Gràcies. Carme. Hola, bona nit. Bé, nosaltres amb la majoria d'ordenança també estem d'acord. Vull dir, sabíem que l'horari, l'ampliació de l'horari era una cosa demanada per la restauració. Sabem que és un conflicte doble. Els veïns potser no estaran tan d'acord amb que hàgiu parlat amb les associacions de veïns. No sé això com podrà, al final, com serà, no?, aquesta hora més. Entenem que per restauradors és una cosa que per a ells sí que els hi va més bé pel seu negoci, això ho entenem, però bueno, veurem amb l'aplicació com es fa amb els veïns, no? L'article també 34, que parla d'això d'ocupar les parets dels veïns, aquí també entenem que també pot haver conflictes. També no sé com es podrà resoldre, no?, aunque els veïns pugui o el propietari pugui demanar parlar amb l'Ajuntament, però bueno, aquí pot ser, aquí tampoc no ho veiem gaire clar. Estem d'acord que s'apliqui ja la que es va aprovar abans, les jardineres, i també que diguem que el model s'apliqui amb els models estàndards, bé, d'acord, vull dir que no sigui un cost excessiu pels restauradors. I el que també parlava el nostre company d'abans, amb l'article aquest de l'accessibilitat, tampoc no entenem aquest article 33, perquè 6 mesos no i un any sí. Perquè l'any que es va aplicar, quan nosaltres vam aplicar un any, que era el cost mateix que 6 mesos, era una mica per activar el que és l'activitat de l'hivern, no? Per tant, no entenem que l'hivern és quan hi ha menys aforo, que l'estiu s'apliqui, i tampoc no sabem el cost ni sabem què es pot introduir tot això, no? Per lo demés estem d'acord, vull dir que hi votarem a favor. Gràcies. Joan, vols contestar? Sí. Perdó, sí. Què? Davant. Vull dir que nosaltres, malgrat que sigui difícil trobar el punt òptim, i sabem que és difícil trobar el punt òptim entre els drets, el descans dels veïns i el gust de qui sigui per prendre una copa a la nit, i òbviament també és difícil trobar el punt òptim entre el que no deixa de ser una forma de privatitzar l'espai públic i també una forma de donar-li un cert dinamisme, sí que ens sembla que aquesta ordenança el que d'alguna manera compleix és establir unes normes clares i establir unes normes realistes i, a més, establir uns mecanismes de compliment. I, per tant, fins i tot hi ha algunes de les coses que s'han dit en aquest ple que a mi em sembla qüestions pertinents, algunes més assumibles i altres menys, com ara explicava el Joan, però, en tot cas, una de les coses que també està clara és que aquesta ordenança es feia per fer unes quantes millores de coses que ja s'havien detectat que no funcionaven prou bé, i segurament aquesta ordenança també és més que avaluable. I en el cas concret de les terrasses, que és el que motivava fonamentalment la visió d'aquesta ordenança de via pública, doncs, òbviament, també es revisarà i votarem a favor, òbviament. Sí, el grup del Partit Popular, òbviament aquesta és la intenció, o sigui, que s'apliqui a tothom per igual. O sigui, una de les problemàtiques que havíem detectat era aquesta, no? De trobar-nos veïns que venien amb fotos, amb queixes contra les que no tenim arguments, de dir, doncs, per què aquesta terrassa avui està aquí, demà està allà, perquè aquí hi ha 20 taules i la llicència en posa 10, o perquè aquesta avui ha tancat a la 1 o ha tancat a les 12. Òbviament, i així també aprofito per respondre una mica la pregunta de Gent pel Canvi, com que la norma, doncs, que era fins les 12, és una norma que és poc real, que és poc realista, no? Com si al mig de l'autopista hi ha un cartell que posa anar a 40, doncs la gent que va 120 no va a 40, és poc real, perquè a les 12 moltes de les terrasses estan plenes, doncs potser hi ha una mica aquesta... Jo no parlaria, com ha dit el senyor Gelada, de que hi havia una aplicació, doncs, per uns sí, per uns no, sinó que, bueno, en funció de les situacions, clar, si tens una terrassa plena de gent, doncs no pots anar a dir, escolta'm, que és l'hora d'això, si la gent encara està allà sopant amb una normalitat. A partir d'aquí, doncs, l'horari és difícil de posar, això és cert, però és el que també hem anat treballant. Ens pensàvem que fins a la 1 podria ser una proposta, doncs, que es treballaria també en aquestes trobades participatives que hem fet, i potser acabaria sent, doncs, 3 quarts d'1, 2 quarts d'1. Al final hem decidit la 1 perquè, bueno, hem vist també que era una mica la demanda o la sensació, doncs, que podia arribar, però aquí sí que hem de ser clars, dir, aquí ara la norma sí que és ben real, sí que creiem que és el temps suficient perquè les terrasses s'hagin buidat, i sí que s'han d'aplicar tant en els horaris com en l'espai de forma universal i per tothom igual, i per això hi ha la part de l'article aquest de la policia administrativa, perquè es pugui actuar immediatament. I aquest és l'objectiu, o sigui, posar una norma que sigui real, que no et trobis en una hora on les terrasses encara estan plenes, sobretot en època d'estiu, i que a partir d'aquí, doncs, l'exigència municipal i administrativa sigui màxima. La comissió d'estudi d'ordenances, bueno, ha sigut una comissió que es va crear i es va anar fent aquest treball, aquestes reunions amb veïns, aquestes reunions també després amb el personal. Nosaltres vam creure
bo portar-ho a la Comissió Informativa de Territori, i que allà seria l'espai previ per no anar amb una comissió informativa ple i acabar de fer els últims ajustos com es va fer. No sé, potser sí que si és que afecta el territori, doncs tenir-ho present, que sí, també es podria crear la comissió i convidar a la resta de grups. El tema dels guals, que s'aprofita aquí, clar, vostè ho ha dit al revés, no? O sigui, quan, no sé que es demostri, no? Que no és per un ús... Una mica és l'adaptació a la realitat, és a dir, hi ha casos, molts casos, en què clar, els veïns et diuen no, és que aquest qual, que a la vegada és una vorera, està deteriorat per motius que no són del vehicle, no? I entres en debat qui ho ha de mostrar, l'Ajuntament o ha de mostrar el veí, no? És que aquí es va fer una rasa d'enllumenat fa 2 anys i des de la rasa veus, aquests són els panots que s'han malmès i per tant no és una qüestió nostra, sinó que és una, està mal feta l'obra que es va fer d'enllumenat i que passa per aquí sota, no? I això, parlem d'un debat que ha acabat en alguns casos amb contenciosos o amb moltes gestions administratives que no es resolen mai, i la veritat és que creiem que és la fórmula més efectiva, és a dir, poder dir que en cas que es pugui demostrar que és una negligència o perquè entren més vehicles del compte o perquè és un gual on entren uns vehicles pesats que no són els que toquen, l'endrés normal o la reparació o el manteniment normal de voreres es faci com a voreres i per tant no s'entri purament en dir que aquest tapanot queda dintre la zona de gual i no el tocarem perquè és responsabilitat del gual. Creiem que aquesta és la manera. Hem buscat jurisprudència també, en aquests casos s'acaba interpretant també això, no? Les qüestions de responsabilitats o possibles negligències, però creiem que és el més real mirant-ho tot. Això no vol dir l'adaptació del gual. És a dir, si algú demana una llicència d'igual, l'adaptació d'aquella vorera perquè tingui igual, això està claríssim que l'ha de fer el veí. I al revés, si algú retira una llicència d'igual, l'adaptació perquè aquella vorera torni a ser normal ho ha de fer el veí. No ho ha de fer en cap cas l'Ajuntament. Però el manteniment creiem que és més adequat i ens permetrà actuar. No sé, un cas típic és el carrer Tries de Bes, si el mireu, hi ha allà 2 o 3 casos de voreres que no s'han tocat mai i que hi ha hagut un litigi amb els veïns, una mica perquè està en conflicte amb aquest punt de l'ordenança. Lo dels 6 mesos o l'any és una mica la valoració, és a dir, què es busca aquí? Posem el cas extrem. Algú obre un local amb 2 taules a l'interior i després demana una llicència de 10 taules, 50 metres quadrats a l'exterior, que podria. Clar, llavors hi ha algunes normatives, especialment d'accessibilitat, que estan pensades per un local de 2 taules a l'interior i no pel que seria realment, que seria doncs, una capacitat d'aforament de les 8 persones a dintre, però posem-ne 50 a fora, no? Llavors hi ha un moment que s'ha de posar un límit, de dir, si és una terrassa puntual per una època, potser no cal, però a partir de 6 mesos creiem que ja tocaria dir, amb la pròpia llicència d'activitats, requerir-li que s'adecui a la normativa per tot l'aforament complet del personal de dintre, més la possibilitat de la terrassa. I és una mica el barem, de dir, si passa ja mig any, doncs hi posem aquest barem i li apliquem el codi d'accessibilitat amb tot l'aforament i no només amb l'interior. Podria ser 6 mesos, no sé si podria haver sigut menys, però en aquest cas vam creure que es podia posar aquest límit. Molt bé, sí. Sí, Xavi, endavant. Sí. Jo estic d'acord en que sancioni amb el tema de qui no compleixi, no? El que passa que penso que el fet de passar el mort a la policia, doncs jo penso que la policia no s'ha de veure com la persona doncs, que ve aquí doncs, a sancionar, sinó que ha de ser una policia doncs, més propera, i penso que tal com estava abans, no ens enganyem, la policia ja feia la seva feina, obrint les actes que tocaven. Una altra cosa que des d'aquí després es fes, ja no parlo d'aquest govern sinó també dels anteriors. Vull dir, tots sabem que s'havien aixecat actes i després s'havien quedat en res i que fins i tot no havia pagat ningú. I realment sí que hi havia una possibilitat de perseguir i que aquesta gent paguessin les sancions a través d'embargaments i d'altres mitjans. Ara el que fem és que la policia, doncs, in situ, doncs, tancarà. Em sembla bé, però penso que estem passant el mort a la policia. Penso que no... Dic que em sembla bé. No em sembla bé. No em sembla bé. Gràcies. D'acord. Seguim passant a votació. Sí. Per tant, vots a favor. Són 15. Vots en contra. 1. Abstencions. 1. Queda aprovat per majoria absoluta.
El següent punt de l'ordre del dia fa referència a l'aprovació provisional de la modificació puntual referent a l'eliminació de la reserva viària del quart cinturó B40 del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cardedeu. Es proposa l'aprovació, en primer lloc, la desestimació de les al·legacions presentades en registre d'entrada 12.673. En segon lloc, aprovar provisionalment l'esmentada modificació i donar trasllat a la Comissió Territorial d'Urbanisme per llur aprovació definitiva, si s'escau. Sí, aquest és un tema que s'ha parlat llargament en aquest ple i més va parlar també en l'inicial, per tant no m'extendré. Només dir que en aquest procés d'eliminació d'aquesta traça que es va pintar de reserva viària del quart cinturó a la zona nord del municipi, quan es va redactar el nou pla urbanístic de Cardedeu l'any 2006, publicat, aprovat finalment i publicat l'any 2007, d'alguna manera venia imposada perquè no hi havia pla territorial metropolità, per tant les possibles infraestructures de foment adoptades per la demarcació de carreteres doncs obligaven a fer aquesta... a dibuixar aquesta traça, aquesta reserva viària. De fet, el PUM es va aprovar en l'aprovació inicial sense això, però va ser el Departament d'Urbanisme, que amb totes aquestes premisses doncs, li va col·locar. I bueno, tot això ja es va argumentar, ja hi ha pla territorial metropolità, aquesta pota del quart cinturó doncs, no hi és, per tant té tot el sentit de que ara es tramiti, es demani es retiri. I tant és així doncs, que l'aprovació inicial, els informes ja de foment i per tant de la demarcació de carreteres ha estat favorable, la resta no s'han rebut. Estem parlant de foment i carreteres de l'Estat, per tant faltaria la direcció de carreteres de la Generalitat, que no s'han rebut, però en reunió amb el subdirector doncs sembla que no hi ha d'haver-hi cap inconvenient, que sigui una mica els que potser podrien tenir algun argument, tot i no ser el pla de territorial metropolità, però ens ha quedat clar que no en tenen cap, i per tant doncs, tampoc s'ha rebut el de l'Oficina d'Avaluació Ambiental, però s'entén que òbviament que seria favorable, i es va rebre, disculpeu, de l'Agència Catalana de l'Aigua també com a informe favorable. Van haver unes al·legacions que no tenien res a veure, eren dels propietaris del sector del Marital, parlant del tema de la connexió sota el vial imposada en aquest sector, òbviament no tenen absolutament res a veure amb el quart cinturó, així se'ls ha manifestat i se'ls ha respost, de fet hem fet una reunió amb els propietaris, però en aquest cas no té sentit doncs, estimar i en cap cas aquestes al·legacions que es proposa desestimar-les. Per tant, és anar a la provisional, portar-ho a urbanisme i esperar doncs, que urbanisme tingui l'aprovació definitiva i esborri aquesta taca del planejament, que bueno, té un punt de simbòlic, però que òbviament doncs, que des del municipi sempre s'ha pensat que no té cap sentit aquesta taca allà dalt, encara que sigui en forma de reserva viària, perquè no és el lloc per les infraestructures ni perquè Cardedeu creixi en el futur. Sí, quan es va portar aquest punt a ple la primera vegada com a proposta inicial, el grup municipal del Partit Popular ens vam abstenir i vam dir que esperàvem que hi hagués un posicionament del Ministeri de Foment, vist que el posicionament és favorable. Hem vist que ha anat molt ràpid, és curiós, no? I que la Generalitat, que era el que tenia aquest ràpid, encara no ha arribat, que també és curiós. I bueno, pues, per la nostra part, si el Ministeri ho veu correcte, nosaltres pues, també no tenim cap problema. Sí, nosaltres ja vam votar a favor i tornarem a votar. De totes formes, entenc que, no sé si és perceptiu que tinguem aquests informes cara a fer ja la proposta definitiva o no. Però vamos, penso que és un punt que és fruit més d'un titular en els diaris que doni una mica la imatge de que esteu fent alguna cosa que no pas el que comporta, no? Vull dir, entenc que si mirem els plens, doncs, en aquests mesos que esteu a govern, doncs, coses de pes, poquetes, molt poquetes, vull dir, i aquest ple doncs, és un ple més, eh? Modificacions, anul·lacions i poca cosa més. Bueno, tindré un titular en el 9-9, com va ser el tema de la privatització de les empreses i altres coses. Gràcies. Nosaltres, com a l'aprovació inicial ja vam votar favorablement, en aquest també votarem favorablement. O sigui, no... Bé, per la nostra part, i a més entenent que la Generalitat ja va fer el pla d'infraestructures,
que esperem que algun dia es vagin veient, evidentment també hi votarem a favor. Hi ha un pla d'infraestructures que resol tots aquests temes, per tant no ens fa falta el quart cinturó. Bueno, una resposta molt, molt breu. Vull dir, això del titular respon al senyor Abad. Òbviament és molt legítim fer aquest discurs, però com a regidor d'urbanisme crec que és important tenir una taca per infraestructures o no en una part del municipi on no toca, és important perquè permetria altres usos en aquests espais i et condiciona enormement el teu dibuix urbanístic. I si la reserva estigui feta pel quart cinturó o estigui feta per una altra cosa, aquesta reserva pròpiament que ataqui aquest ús d'una possibilitat d'ubicar infraestructures, la que sigui, doncs on no toca és greu i per tant per endreç urbanístic jo crec que és prioritari treure-ho i que les teves possibilitats d'infraestructures vagin allà on toca i on tu facis les reserves viàries i no on t'ha imposat algú amb una cosa que està totalment desfasada i passada caducada de fa 50 anys i que a Cardedeu no li convé. Per tant, òbviament que el quart cinturó no es farà, però igualment es treu aquesta reserva i, entre cometes, el nord de Cardedeu queda net de qualsevol possibilitat d'aquestes infraestructures. D'acord. Passant a votació. Senyor Abad, per no ser un tema important, no crec que valgui la pena dues rondes, no? Tinc dret a un segon torn i vull fer-vos d'ell. Estigui vostè d'acord o no? Endavant. Gràcies. M'agrada que li doni importància. Doncs. No, bueno, la importància cadascú li dona la que té, m'entén? Vull dir, vostè pot ser que no li doni importància al que jo digui, però jo puc entendre que jo sí que li doni importància al que jo dic. Per tant, estic en el meu dret, com li he dit. No, diré al senyor Masferrer doncs, que no estic en desacord amb res del que vostè ha dit i que, a més a més, he dit que votaria a favor, però que, lògicament, aquest titular el veurem en els diaris. Gràcies. Procedeix, per tant, la votació. Vots a favor? Unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia fa referència al canvi de l'hora de la celebració del ple ordinari a celebrar el dia 25 de febrer, que es canvia a les 4 de la tarda. Bé, aquest punt de l'ordre del dia, tot i que evidentment no, aquesta proposta de resolució que es porta avui a ple seria tan fàcil com votar el canvi d'hora, vull dir, realment seria tan simple com això, sí que m'agradaria explicar-ho també per acabar d'aclarir també algun dubte que s'ha pogut suscitar a nivell de la vila. La motivació de la proposta rau en el fet que ens van visitar els promotors de la iniciativa legislativa de reforma horària, de cara que pretén incidir d'alguna manera en una reforma dels horaris perquè els horaris siguin més amables recercant l'equitat i benestar i salut especialment. No? Es tracta d'anar engegant un procés en el que ens ha de dur adaptar-nos més a un horari que estudiadament s'ha convingut que seria més raonable pel nostre dia a dia. Els promotors han elaborat tota una fonamentació del procés, s'ha creat una comissió d'estudi al Parlament que va elaborar un informe final, però són coneixedors i així ens ho transmeten que la solució final passa per un pacte global, un acord de tots els agents i un convenciment de tota la població en aquest sentit de que el canvi horari o de la reforma horària doncs és necessari i ens convé. I això també saben i així ens ho manifesten que no ho poden fer sense aquest acord global i que no podem fer coses a mitges i que no seria prudent doncs, posar en discussió diferents àmbits de la societat o ensenyament o els treballadors públics o els treballadors de qualsevol índole o les escoles bressol o tot l'ensenyament. No es pot treballar i cadascú que faci les seves o que prengui les seves pròpies decisions i s'ha d'anar a un pacte global. Que el tenen previst, per aquí un parell d'anys, calculen que es podria arribar a aquest pacte i un bon dia doncs, tots a l'hora decidir per un canvi d'horari. De tota manera, el que ens demanen, consideren que el sector públic doncs és, o pot ser o té un paper exemplificador i que pot tenir aquest paper tractor important d'estirar la població cap a aquestes modificacions i ens demanaven d'alguna manera algun senyal de que estem també embolicats amb aquesta iniciativa, amb aquest compromís, i ens demanaven que féssim alguna cosa des de Cardedeu, com estan fent des d'altres àmbits. Hi ha hagut el pacte del temps a Barcelona, el compromís de puntualitat a Girona, la jornada d'horaris europeus a Vilafranca del Penedès, entre d'altres, i a Cardedeu també ens demanaven actuacions d'alguna classe.
Evidentment, el que avui aprovem, que simplement el canvi de l'hora del ple, i ho portem a ple perquè està aprovat amb cartipàs i, per tant, també qualsevol modificació, llevat d'acord de portaveus que requeriria unanimitat, avui ho portem a ple i així modifiquem aquell acord del ple del 30 de juliol, si no ens hem recordat malament, i fixarem aquell acord preveu els darrers dijous de cada mes a les 7 de la tarda, per al mes de febrer, i aquí ve l'aclariment que pugui haver-hi hagut alguna petita confusió, només per al mes de febrer, per allò que deia que hem d'anar, evidentment, ha de ser un canvi global i no podem a l'Ajuntament de Cardedeu dedicar-nos a fer, per exemple, els plens a les 5 de la tarda tots, perquè potser, i segurament, i així ho desitjo, que molta gent de la que vol venir en els plens i que vindria, llavors diria, escolta, és que ara resulta que, clar, em canvieu només els horaris dels plens quan doncs, tinc unes certes obligacions laborals, etcètera, etcètera, ara m'impediran acudir al ple on vinc habitualment. Això sabem que no ho podem fer nosaltres sols, és simplement enviar un senyal de compromís, d'acompanyament en aquest sentit, i d'aquesta manera fixaríem com estem i treballem també en cercar altres iniciatives des de Cardedeu que també puguin, doncs, puguem d'alguna manera ensenyar una mica la bandera de que estem també en aquest camí, i de moment celebraríem el ple del proper mes de febrer a les 5 de la tarda, únicament el ple del mes de febrer, i a les 4 de la tarda, perdó, a les 4 de la tarda el dia tinc aquí, és que no m'hi veig, el dia 25 de febrer, gràcies. Aquest és el raonament, i si parla algun grup municipal vol fer alguna aportació, algun comentari o demanar algun aclariment, us puc donar torn de paraula. Sí, Jordi. Sí, gràcies. Bé, en tot cas és un gest que penso que és un gest que s'ha de fer, però que en tot cas el que cal és que qui ho ha de, o sigui, està liderat per la societat civil, però el que és important i que a l'hora de la veritat doncs, ho ha de dur a terme és el Parlament, i en tot cas el Congrés no sé si també seria doncs, de competent, però en tot cas el que sí que hem d'encoratjar són a vosaltres, no? A tots vosaltres que realment teniu representació parlamentària, vull dir, els vostres partits. A nosaltres no, però penso que és un gest que s'ha de fer, però que hem de ser conscients que tampoc no el podrem fer mentre realment, si això doncs, no canvia, doncs, perquè la gent doncs, treballa i, no, i a aquestes hores no es podria fer. Però jo penso que està molt bé que ho fem. Gràcies. Sí, jo només volia dir que estem d'acord que això és un primer pas, i però també vam dir aquest dia en la informativa que aniria bé mirar tot el calendari de plens que tenim, perquè no sé si d'aquí un mes i mig tenim alguna cosa també que no s'encaixa, i hauríem de mirar el que és el calendari i calendaritzar els plens, que hi estiguessin tots d'acord i aprovar-ho per ple. Res més. Bé, per la nostra part ja vam dir la informativa que encoratgem a fer més mesures en aquest sentit. El juliol passat es va presentar la primera plec de conclusions d'aquesta comissió d'estudis, es va presentar a la Generalitat, i el que es deia molt és que les administracions públiques hi tenim un paper molt important per anar generant una sensibilització vers la conciliació de la vida familiar, que sabem que avui, tal com estan les feines, és difícil conciliar, no? Perquè hi ha uns horaris salvatges, perquè som un país llatí, però si a poc des de les administracions ens ho anem proposant, segur que ho aconseguirem. Per tant, demanar-vos que ens ho proposem, no només com una flor d'un dia, sinó anar avançant per aquí, i aquí ens trobareu a fer costat amb aquest tema. Només assenyalar que la reforma horària, òbviament, és un tema en el que ens hi comprometrem perquè, com diu la Calamanda, a Catalunya i a l'Estat espanyol en general els horaris són criminals, treballem 200-250 hores més que la mitjana de l'OCDE, també els alumnes de secundària estan 200 o 300 hores més que la mitjana de l'OCDE, triguem sistemàticament dues hores i mitja per dinar, i òbviament això té uns costos, i segurament només modificant els horaris les nostres vides millorarien molt i segurament ens trauríem de sobre el llast d'aquesta cultura de la presencialitat als llocs de treball. El que passa és que des de la CUP també pensem que modificant els horaris no n'hi ha prou, que segurament els usos del temps són una cosa que reflecteix, com tantes altres, les desigualtats a la societat, i per tant, canviant els horaris, millorarem les nostres vides, però també cal repartir els temps, i particularment els temps dedicats a la cura, com deia la Calamanda, i per tant, vull dir que la iniciativa ens sembla molt lloable, però a més intentarem anar una mica més enllà. Passem, per tant, a votació. Vots a favor? Unanimitat.
El següent punt de l'ordre del dia fa referència a la desestimació de l'al·legació presentada i aprovació definitiva del pressupost general de la corporació i de la plantilla de l'any 2016. Es proposa assumir el contingut dels informes que obren a l'expedient, desestimació presentada amb registre 382, tanmateix aprovar definitivament el pressupost i la plantilla i efectuar les publicacions i notificacions que s'escaiguin. Bé, informar, senyor secretari, no sé si cal prendre nota, hi ha una senyora regidora que m'ha demanat que en aquest punt prefereix estar fora del moment de deliberació i votació i, evidentment, amb el vostre permís, abandono la sala una estoneta només. Bé, el dia 23 de... El 23 de desembre vam aprovar inicialment el pressupost i el pressupost per enguany. El dia 30 de desembre es va publicar en el butlletí oficial de la província de Barcelona i el dia 19 de gener, el darrer dia del període previst i legal, es van presentar al·legacions al mateix pressupost, cosa que fa que necessiti aquesta aprovació definitiva per entrar en vigor. Hi ha hagut una impugnació i ara no voldria... El debat podria ser farragós, però hi ha una part en què entenc que sí que és necessari explicar adequadament en què corresponen les al·legacions i quins són els motius de desestimació i d'alguna manera donar també la tranquil·litat a la part que es pugui de que la desestimació de les al·legacions estan fonamentades. No? Les al·legacions es basen en dos motius. Dos motius. El primer seria la manca de consignació pressupostària per al compliment d'una sentència que ha dictat el contenciós administratiu amb data 11 de juliol de l'any passat. I el segon també seria una manca de consignació pressupostària per a una hipotètica nul·litat d'una modificació de la relació de llocs de treball que es va adoptar en acord del plenari de 30 de gener de l'any 2014. Hem demanat, heu de saber que hem demanat informes, els informes que hem considerat oportuns, tot i que també ja d'entrada consideràvem, compartíem o ja preveiem aquesta resolució, però els hem demanat els informes tant a serveis econòmics com al jurídic que ens acompanya o que té externalitzat el servei de defensa d'aquests assumptes. I ens assenyalen que les al·legacions es podrien desestimar molt ràpidament, per quan l'article 171 de la llei d'hisendes locals determina que la impugnació dels pressupostos només es pot donar en tres suposats casos. Un, no ajustar-se als tràmits. Dos, ometre crèdit necessari per atendre obligacions. I tres, insuficiència dels ingressos en relació a les despeses. O sigui, està molt taxada els motius d'impugnació o de la presentació d'al·legacions a un pressupost, està molt taxat. I entenem que no compleix cap d'aquestes prevencions o l'escrit d'al·legacions que se'ns ha presentat. Tot i així, i volguem fer ara una lectura i una explicació clara, volguem ser afables en el moment de recollir les al·legacions, sí que podríem dir, bueno, hi ha un apartat, el fet d'ometre crèdit necessari per complir obligacions, que es podria d'alguna manera entendre que l'escrit d'al·legacions busca aquest punt, no? Que el pressupost ha omès crèdit necessari per atendre obligacions. Però l'assessor jurídic ens presenta un informe que està incorporat en la resolució que avui portem a ple, que diu que pel que fa referència a la manca de consignació pressupostària del compliment de la sentència el mes de juliol, no té efectes econòmics de cap classe i que, per tant, no requereix consignació pressupostària de cap classe tampoc. En qualsevol cas, hauria tingut un efecte limitat fins quin dia? Fins al 30 de gener del 2014, que és quan es va modificar la relació de llocs de treball. En aquell període, o fins llavors, la persona que presenta les al·legacions estava en comissió de serveis en altres municipis i, per tant, no generaria crèdit de cap classe. Pel que fa a la segona petició, també manca de consignació pressupostària davant d'una hipotètica nul·litat de la relació de llocs de treball aprovada, en cap cas això existeix sentència o resolució de cap tipus per part de cap tribunal
que obligaria, evidentment, llavors sí, a fer una modificació pressupostària. Serveis econòmics de la casa també confirma el criteri, o també ens referma en el criteri de la col·laboració jurídica externa, diu que està d'acord, que d'altra banda el pressupost no pot fer res més que recollir la relació de llocs de treball aprovada i que per tant ha de ser un mirall d'aquesta relació de llocs de treball, i que hipotèticament, a més també resulta que davant d'un pressupost de 17 milions d'euros, el fet econòmic que comportaria això doncs és un import immaterial que no hauria de tenir realment conseqüència i que precisament fins i tot en la pròpia execució del pressupost pot haver-hi crèdit suficient i que segurament ni tan sols farà falta, o faria falta, en l'hipotètic cas que es resolgués positivament els procediments judicials, no faria falta ni modificació, sinó que es podria resoldre vinculacions d'altres partides no utilitzades durant l'exercici. Per tant, per tots aquests motius entenem que les al·legacions no han de ser estimades, han de ser estimades, per tant, i procediríem a aprovar definitivament el pressupost en el dia d'avui. I us dono torn de paraula si vulgueu que alguna sí. Manifestació o pregunta o consulta o afegit. Bueno, més que res que el dia que es van fer el tema de pressupostos, aquell ple jo no vaig assistir, com que això té una certa relació, el que és evident és que jo m'estindré en aquest punt. Que m'estindré. Jo vull fer un aclariment. Quan estem votant a favor o en contra, estem votant a favor o en contra o abstenció de la desestimació i també de l'aprovació, l'aprovació també definitiva. Sí, el que portem a aprovació, i si el secretari no em corregeix, és la desestimació de les al·legacions i, com a conseqüència, l'aprovació definitiva del pressupost. Ja, és conseqüència, però ho dic, per jo, per exemple, podria tenir dos vots diferents, si sigués, i en aquest cas no pot ser-ho. Jo vaig votar en contra de l'aprovació del pressupost, per la poca participació que va haver, i lògicament, doncs, és així. Senyor secretari, si vols fer alguna cosa... La proposta és única, i de la mateixa manera, quan es presenten al·legacions a altres instruments, la resolució d'al·legacions va conjuntament amb la resolució definitiva de l'expedient. En aquest cas és l'aprovació definitiva del pressupost. Bé, és així, en qualsevol cas ha quedat clara la seva postura. Sí, nosaltres ens abstindrem de la mateixa manera que ens vam abstenir a l'aprovació del pressupost. El que no vol dir que no estiguem d'acord amb el contingut dels informes tècnics. D'acord. I nosaltres votarem a favor de la desestimació de l'al·legació per tot el que se'ns ha exposat i se'ns ha explicat, tot i que ja vam dir en el seu dia que en temes de personal trobàvem a faltar tot un seguit de qüestions importants que, en fi, que demanem que no s'esborrin, però en aquest cas de l'al·legació estem plenament d'acord amb desestimar-la. D'acord, doncs procedim a votació. Vots a favor? Són 12. Perdó, 11. Vots en contra? 1. Abstencions? Són 3. Queda aprovat per majoria absoluta. Es passa a la fase de control. En primer lloc, es dona compte dels decrets d'alcaldia. En segon lloc, es donen compte de les actes de la Junta de Govern local. Passem a informacions diverses. Sí, passem a informacions diverses. Deixeu-me començar a mi informant-vos que el dia d'avui hem procedit al sistema d'insaculació a fer
la designació del sorteig de les membres de la mesa electoral de les properes eleccions agràries que s'han de celebrar, i estava ara buscant, senyor secretari, si em vol ajudar, a finals del mes de març, però ara no tinc el dia exacte, em sembla que us ho vaig comentar en una altra ocasió, però a finals del mes de març hi ha eleccions. Feia falta fer aquesta determinació i independentment de que ha sigut aquesta tarda el sorteig, president de taula Maria Rosa Puigclavé, primer vocal Vicenç Manent Periques, segon vocal Josep Burgaia, i els suplents del president Xavier Labern Codina, del primer vocal Núria Arús Oriol i del segon vocal Esteve Espada Forns. Aquests serien els 28 de febrer, les eleccions, m'anava un mes més tard, 28 de febrer, les eleccions, que se celebraran i que es celebraran aquí. Hi ha 35 electors i aquests seran els seus, també són, també són electors, evidentment el sorteig s'ha fet entre electors, entre els 35 electors són els que conformen, o sigui, no és un sorteig del sistema habitual per eleccions municipals o el Parlament o el Congrés, sinó que era entre els 35 que formen part del cens, han sortit aquests 6 noms i els hi procedirem a comunicar demà mateix perquè ja es vagin constituint. Informacions diverses, però al costat, qui comença? Qui vol començar? Alguna informació diversa que tingueu? Núria? Només comentar-vos que sortirà la nova vila al carrer la segona quinzena de febrer, està previst que surti. És una vila que hem estat treballant perquè tingui una orientació doncs, més orientada, diguéssim, a donar informació a la ciutadania sobre el que estan fent les diferents àrees, on hi hagi també un apartat de tota l'agenda de forma concentrada, i volem que sigui una revista útil en la que també hi hagi espai, diguéssim, per la transparència i on els grups polítics puguin dir la seva. Bueno, és una vila, només té 12 planes, però doncs, amb una estètica novedosa, amb un disseny senzill, diguéssim, no? D'aquesta estètica minimalista i bueno, que esperem que us agradi. No sé si la Marta vol afegir alguna cosa més. Bé, bon vespre. Jo tinc quatre coses. Per una banda, comentar que aquest febrer... Se sent fatal, oi? Bueno, comentar que aquest febrer començaran les obres d'actuació d'adequació de l'electricitat i de la calefacció al cinema Esbarjo, que és una qüestió que, a part de ser imperativa perquè a l'hivern hi fa fred i deixa de venir-hi gent, a més, doncs, amb el conveni que tenim amb l'Església, que és el titular propietari de l'edifici, doncs també constava que era una actuació que havíem de fer 2015. El pressupost és de 2015, aquesta actuació, però s'executarà això al llarg d'aquest febrer i es preveu que afecti el servei de cinema l'últim cap de setmana de febrer, amb la qual cosa només seria un cap de setmana que ens quedaríem sense cinema, vista l'actuació d'això. Comentar-vos també que al llarg d'aquest febrer, preveiem la setmana del 15 de febrer i amb una afectació de 3 setmanes, també començarà les obres per poder fer possible el carril bici que connectarà el carrer Mare de Déu de Pilar amb l'escola de Can Manent, recorrent doncs, el carrer Llinàs, com vam comentar ja a la presentació del 12 de gener a l'Esbarjo. Com sabeu, consistirà doncs, en això, en el lateral sud, doncs, hi haurà un carril bici que ocuparà la calçada. Això suposarà que el primer tram des de carrer Mare de Déu del Pilar doncs, quedaran afectats, s'hauran de treure els aparcaments del lateral, això com deia, sud. I a partir de Jaume Campmajor, el carrer Jaume Campmajor fins a Camp Manent, afectarà a un dels dos carrils, amb la qual cosa el carril que a dia d'avui vam sentit Llinàs doncs serà carril bici i el carril que ara a dia d'avui ve, com qui diu, de Llinàs, doncs serà en sentit Llinàs, amb un únic sentit de la marxa. Per altra banda, destacar-vos dintre de la programació del Centre Cultural aquest febrer,
Primer de tot, doncs, aquest cap de setmana ja s'acaba el cicle Tastautors, que aquest any era la 12a edició, i com sabeu, cada any acaba el Centre Cultural, en aquest cas amb un concert de David Caravent, que és el líder de Mishima, i Marc Parrot, per tant, dues primeres espases del panorama musical català. La setmana que ve, el dissabte, gaudirem de l'espectacle Neus Català, un cel de plom, doncs amb l'actriu Mercè Arànaga, això serà el dissabte dia 6, i el dissabte dia 7, després d'una de les festes populars que tenim al llarg de l'any, que és el Carnestoltes, que com sabeu es fa el dissabte 7 al matí, doncs a la tarda el Centre Cultural també serà un espai de gaudi per als més menuts i a públic familiar, amb l'espectacle Rigui per Xics, que és del grup de Penguins i que ara mateix estem rebent doncs, realment molta intensitat amb la venda d'entrades, per tant això doncs, que promet bastant. Finalment, i com passa també cada any, qui ho vulgui pot anar a les dependències de la brigada a passar a buscar el mulch, que és el resultat de triturar doncs, el sobrant de la poda, que és la brossa diguéssim orgànica, que resulta d'això, de triturar les fulles i les branques, i s'aprofiten en el nostre cas doncs, per acoixinar els escocells, però la gent ho pot venir a buscar perquè, per al seu ús en el seu jardí. Bàsicament això, d'informacions diverses. Sí, bueno, seguint a part de les obres que veureu en els propers dies que ha comentat la Marta, afegint-ne algunes més, ja que ja s'han desencallat doncs, el préstec per portar a terme les inversions del 2015 s'executaran ara. Si mireu les juntes de govern veureu doncs, que es van adjudicar totes les direccions d'obra per aquestes diferents actuacions i per tant en les properes setmanes veureu això, no? Les obres de la primera fase de reforma i de millora de la coberta i la zona exterior de la tèxtil RACE. També obres de millora energètica en aquest propi edifici de la casa consistorial i tots els camins escolars que ja s'han anat anunciant i que s'han anat treballant doncs, amb actuacions al voltant de les voreres i dels accessos de totes les escoles de Cardedeu i també un seguit de substitució de llumeneres per contaminants, de les que encara quedaven amb tecnologies contaminants per llumeneres LED en uns 6 carrers del municipi. També en breu es veurà doncs, el tancament de finestres de la primera planta del Graners, una escola més antiga i que es van fent les actuacions mica en mica, doncs es farà aquesta nova fase de tancaments i d'aïllaments de finestres a la primera planta. S'han executat, ja crec que s'ha acabat ja l'enllumenat LED als vestidors del pavelló, també per eficiència i per renovació, i s'ha d'executar la reforma de l'aigua calenta sanitària del pavelló amb la millora de les conduccions, també per una major eficiència al canvi de dipòsits. Tot això són actuacions que veureu en les properes setmanes i que ja estan doncs, assignades, adjudicades i amb les direccions d'obra corresponents. Com sabreu, fa unes setmanes es va fer un espai de debat que vam titular Cardedeu en transformació i parlàvem de això, Cardedeu en bicicleta i a peu, i són uns espais que hem pensat com un espai precisament on demostrar la tripa de com es fan polítiques públiques, no? I nosaltres sabem que a Cardedeu hi ha una sèrie de necessitats i sabem que altres llocs han tingut necessitats semblants i en un espai com aquest doncs, segurament podem ensenyar-les i veure quin és el fonament que fa que nosaltres prenguem determinades decisions, però fins i tot abans de prendre decisions mirallant-nos amb experiències alienes, el que toca és saber quines necessitats tenim i una de les coses que comentàvem avui precisament és que estaria bé trobar l'espai on anar explicant les dades que d'alguna manera exemplifiquen les situacions de necessitat a les quals l'Ajuntament ha de donar resposta. Com a exemple d'això, i sense anar gaire més enllà, ara les fem i segurament potser a l'espai de la vila o algun altre lloc mirarem d'anar fent alguna mena d'infografies recurrents per tal de saber quina mena de realitat hem de bregar. Les últimes dades d'atur registrat és una dada que tenim ara el mes de desembre i que us volíem comentar. La dada òbviament és bona, com sempre passa amb l'atur registrat, perquè hi ha 1.094, bona, entre tantes cometes com vulgueu, 1.094 persones aturades, que això són 151 menys que l'any anterior, òbviament amb molts parèntesis. El principal és que l'atur registrat sempre pateix del desànim de la gent que s'ha anat desapuntant, desesperançada per no trobar feina, i una dada que també sabem
que és que a Cardedeu ja hi ha un milió de persones que no tenen feina i que, a més, no reben prestacions ni contributives ni no contributives de cap mena. Un exemple de les dades que dibuixen la realitat amb la que breguem. Una cosa més? Passem al capítol de precs i preguntes. En teníem alguna per escrit? Sí. Jo volia doncs, informar que el Casino Popular, ocupat l'espai ocupat il·legalment, doncs, organitza una gincana etílica demà divendres 29, que durarà fins a les 4 de la matinada i que lògicament no ho dic perquè hi aneu i per convidar-vos, primer perquè no sóc ningú per convidar-vos, però sí perquè els veïns que estan al costat sàpiguen que aquest dia no podran descansar, com una vegada més, que aquest acte doncs, es fa entre cometes amb el vistiplau del govern, si és que no pren mesures per evitar-ho, i que a més doncs, també vagin en compte, no? Perquè si és una gincana etílica, espero que no en diguin ara que el que prendran seran sucs de préssec, doncs lògicament hi haurà un força perill que espero que es prengui les mesures oportunes per en tot cas a preguntes ja ampliaré. Gràcies. Alguna informació per part d'algun grup o precs i preguntes, passant a precs i preguntes i després de formular-les les contestem primer les que tenim per escrit i després les que puguin sorgir ara. Bueno, el senyor m'ha tret la pregunta que tenia en quant a això en la qual jo em veuria capacitat inclús de guanyar, la gent que amb aquesta no hi participaré perquè crec que no està dintre de les mesures que tindria aquesta, però bueno. I vist que en els decrets d'alcaldia hi ha la finalització del contracte del director del CTSEC i volia saber en quina situació es troba ara, si realment hi ha alguna persona que està fent suport allà mentre es convoca la plaça de director i a veure en quin posicionament estem. Volia... ja que hi ha part de l'equip del govern que és molt amandat el tema de les pintades i muros i coses d'aquestes, si ara que ja hem aprovat el quart cinturó, si farem alguna actuació per tapar ja el quart cinturó, perquè ja ho tenim aprovat, amb la qual ja no, jo crec que ja no té cap transcendència, no? Vull dir, en aquests moments. A més, em sembla que l'hem aprovat per majoria absoluta, no? Després, bueno, volia agrair-li a la Marta tota l'explicació que has fet del tema de la matèria orgànica, perquè m'has recordat el Padre Mundina, i això, vulguis o no, m'ha donat una certa... agraeixo molt, però també demanaria, sisplau, jo sé que és un tema que el tema de la neteja s'ha tocat diverses vegades, però jo penso, no vull fer comparatives, comparar equips de govern anteriors amb els posteriors, ni comparar persones, jo cada un entenc que ho fa dintre de les seves mesures, però jo crec que el tema de la neteja viària és una assignatura pendent en aquests moments. Jo crec que és molt millorable, molt, i no se n'està fent gran sang en aquest sentit, però sí que puc dir que jo no, el que no faré és passar-te fotografies ni d'allò, t'ho comento, jo crec que es pot millorar i entenc que així ho fareu. Gràcies. Abans feia una informació i ara faig una pregunta. Pregunto, doncs, bueno, saber quines actuacions prendrà el govern en relació a aquest acte que es farà divendres en un espai ocupat il·legalment, sense permisos d'activitats ni res, quines mesures es prendran a nivell de temes d'alcoholèmia i poca cosa més. En principi, no, ho deixarem així. Gràcies. Hola, bona nit. L'anterior mandat tenia aprovat a la plaça de Joan Alsina, no sé si ho teniu present, unes pilones a les voreres, perquè allò hi ha més cotxes en la vorera que en els aparcaments a vegades. No sé si teniu un seguiment fet o penseu fer alguna cosa. I una altra cosa, el seguiment de les cases aquelles que hi ha abandonades, els estalvis, allà amb el carrer Aragó,
que s'han tornat a aturar aquelles obres i hi ha valles, bueno, piles de sorra i bueno, és un perill. A veure si feu seguiment. Gràcies. Perdó, un parell de preguntes i una apreciació. ¿Vale? Una pregunta, el carril bici de Can Manent i el seu pas pel carrer Llinars. ¿Vale? Hi ha algun document que justifiqui que aquest és el millor itinerari pel carril bici? ¿Vale? O quin ha estat el criteri per determinar que aquest és el millor itinerari perquè passi el carril bici? Un segon tema. Vaig veure que el 24 de desembre, per resolució d'alcaldia, es va adjudicar el servei a una empresa amb l'objecte d'elaborar el cens de pisos buits a Cardedeu. ¿Vale? Del que he vist, no em queda clar quin és el termini que té l'empresa per fer-ho, perquè bàsicament perquè l'acte de la Junta de Govern figura el 31 de desembre del 2015, que suposo que no ha de ser aquest, ¿vale? I si ens podien explicar una miqueta quin serà la feina, la tasca que realitzarà aquesta empresa i com la farà. ¿Vale? I una apreciació, repassant les actes de les juntes de govern, he vist que hi ha 5 contractes menors. Els 5 contractes menors han estat adjudicats, bueno, han estat consultades les 3 mateixes empreses pels 5 contractes menors i cadascuna, curiosament, sembla com si aquest tema s'hagués repartit entre les empreses, perquè curiosament no hi ha una que guanyi 4, una que guanyi 3, sinó que van una i una. ¿Vale? Aleshores, hi ha 3 de camins escolars i 2 contractes menors més, anteriors, no sé quina junta de govern, que diguem, convidem a les 3 mateixes empreses, correcte. ¿Vale? Però jo no sé si es podia afegir alguna altra empresa, ¿vale? Perquè és que no, si no sembla que entre elles estiguin repartint els contractes i beneficiats de l'Ajuntament no en sortirem així d'aquesta manera. D'acord? Ja està. Per la nostra part, alguna pregunta ja s'ha fet des del grup socialista. Ens va sorprendre molt això de que per saber els habitatges buits, tant que es diu que tothom sap els que hi han, haguem de pagar més de 7.000 euros a una empresa, sincerament, de Barcelona. Segurament aquí algú ens ho podria fer. Transmetre queixes. I una queixa que li transmeto a vostè, senyor alcalde, molt directament, perquè així m'ho han demanat famílies que ho faci, m'han dit, escolta'm, que va aparèixer aquest estiu que en el casino, que l'alcalde negociaria amb els propietaris del casino, ja està bé que no ho veu aconseguir. I ara ha dit que ho aconseguiria, diu, i aquesta festa que fan aquest divendres, què hi pinta amb l'Ajuntament? Clar, i això m'ho deien famílies que estan preocupats pels menors, perquè a mi m'expliquen que menors allà doncs, han tingut accés a substàncies que no toquen. I a mi m'ho expliquen molt des d'aquesta perspectiva, i és seriós, perquè tots sabem les problemàtiques que tenim amb el tema de menors i de que tinguin a mà coses que no hi han de tenir, i hem d'entendre-ho, que les famílies pateixin i s'angoixin. Aquesta era una qüestió. L'altra qüestió, també, veïns del carrer Eduard Corbella, allò que et renyen amistosament perquè et diuen ei, que veus que no ho vas fer, a veure si ara ho resolen, i em diuen que us traslladi un problema que hi ha amb el carrer Eduard Corbella, que es corre més de compte. Em pregunten, diu que ja no es fan fotos amb el radar, dic, ai, mira, no ho sé, tampoc sé, no recordo exactament on es feien, o que es prengui alguna mesura en aquest sentit, perquè el carrer Eduard Corbella s'hi corre moltíssim. I també hi ha gent que ens ha traslladat la preocupació, concretament els veïns de cap allà dalt a la Villa Vista, de dir, escolta'm, com ens ho farem per anar cap al poble si ens posen ara al carrer Llinars un tros? Diu, a nosaltres ningú ens ha parlat amb els veïns. Tu què saps? Diu, bueno, quasi et renyen, no? Perquè et diuen, home, diu, és que si participació és anar a una reunió com es va anar un dia a la nit a l'Esbarjo de temes que resulta que eren qüestions i projectes que ja es havien encarregat per Junta de Govern perquè ho veus penjat al web, diu, home, que no se'ns prengui el pèl. Doncs és traslladar-vos el sentiment d'alguns veïns. Res més. Molt bé, procedim a contestar les preguntes que puguem i que ho hagi assumit com a pròpies que s'hagin formulat avui. I també comencem segurament per les que tenim de ple anterior i en tenim, que en tot cas les, al moment de contestar-les les reproduïm, i també en tenim alguna per escrit, i començo per aquesta, si us sembla bé, que és unes per escrit presentades pel grup de Convergència i Unió. La primera era, i a més d'alguna manera lateralment també ha sortit en el ple d'avui, quan cobraran les entitats les subvencions de 2015. Diu-se que durant el mes de desembre es van fer efectives
les transferències que pagaven subvencions atorgades a entitats esportives, educatives, defensa forestal, associacions de salut, associació de voluntaris de protecció civil, Ràdio Televisió Cardedeu i Càritas Parròquia Santa Maria. La Junta de Govern Local del 30 de desembre va aprovar diferents atorgaments de subvencions, en concret les de participació ciutadana, escoles de música, cultura i joventut. Les de participació ciutadana no especifica cap pagament previ, de manera que es procedirà al seu pagament un cop siguin o hagin estat justificades. Les de música, finalment va haver-hi una única entitat amb subvenció, es va realitzar el pagament del 95% amb caràcter previ en data 18 de gener del 2016. Sobre les entitats culturals i juvenils, l'acord especifica que s'efectuarà el pagament de forma prèvia a la justificació d'aquelles entitats que ho hagin sol·licitat i s'està procedint a introduir una informació completa al mòdul de subvencions i s'estima que es podran fer pagaments en un termini màxim de 8 dies. Aquesta és la informació que tinc referent a aquests pagaments, gairebé estan tots fets, lliga una mica amb el que comentava Rafael abans, del que el calendari ha anat així, esperem que ho anirem millorant i també doncs, és tot un calendari que va una cosa rere l'altra, la presentació, la justificació, que és finalment el pagament. Creiem que al final atraparem els calendaris que són més naturals. Hi ha una segona pregunta, Benet, que fa referència a què ha cobrat cada regidor de govern en concepte d'assistència i indemnitzacions o altres compensacions econòmiques, entenent que feu referència a no les salarials, que són comunament conegudes i que no crec que sigui motiu de consulta. Abans de donar la paraula a Benet, que us contestarà les assistències i indemnitzacions, dius que pel que fa a compensacions econòmiques, cap regidor de govern ha cobrat dieta, ni de transport, ni de desplaçaments, ni de dinars, ni de... No, ho dic perquè quedi clar, no hi hagués algun dubte, cap, ni una, zero. I pel que fa a indemnitzacions, si vols prendre la paraula, Benet. Bueno, pel que fa a indemnitzacions, de fet, remetre el que ja vam dir, que és que la sessió extraordinària del ple municipal el dia 2 de juliol les coses quedaven prou clares i que els dos membres de govern que anem a règim d'indemnització doncs cobrem el que allà quedava estipulat, assistència a plens, 150 euros de sessió, assistència a comissions informatives de ple i comissions especials, 60, assistència a comissions de treball i seguiment d'àrea, 30, i assistència a juntes de govern local, 100 euros. En tot cas, si vol l'aritmètica li faig jo, i el que hi ha hagut per, en concepte de retribucions per assistències a òrgans col·legiats a dia d'avui és del mes de juliol, en el meu cas 860 euros bruts, en el cas de Luc, Luquet i Barba 360, setembre en el meu cas 610 euros bruts, en el cas de Luc, Luquet i Barba 200 euros bruts, en el mes d'octubre 800 bruts en el meu cas i 300 en el cas de Luc, i en el mes de novembre 710 euros bruts i 210 en el cas de Luc, que això fan un total de 2.980 euros bruts en el meu cas i 1.080 en el cas de Luc. Bé, seguim Joan. Peticions en projecte xarxa? Sí. I quins projectes són? Pregunta també al grup de Convergència i Unió. El grup de Convergència ens ho pregunta una mica, bueno, fora de, no per ple, sinó per instància, i d'alguna manera, clar, parla de quines peticions farà la Diputació de Barcelona en el projecte xarxa de municipis, és a dir, amb la xarxa de municipis, bueno, així també ho exposo una mica a tothom, són totes les col·laboracions que farà la Diputació de Barcelona amb els diferents municipis. A partir d'aquí, el 20 de desembre es va obrir la via del catàleg de serveis, per la via del catàleg de serveis hi ha numerosos serveis en els que ens podrem adherir, alguns són recursos econòmics, altres són recursos materials o recursos tècnics de suport, i cada àrea està treballant. Els recursos econòmics s'acaben ara el 2 de febrer i són els que ja s'han entrat, i bé, tenim ja la llista dels que s'han entrat, perquè es va preparant un decret i es van fent tots, n'hi ha 75 en l'última tramesa, no els hi llegiré ara, una mica el compromís d'enviar-li quan es tanquin aquests els econòmics del catàleg pel 2 de febrer, doncs els enviarem a tots els regidors, farem recull i els enviarem. Pel que fa a la... Després seguirà obert fins al setembre amb la resta, o sigui que puntualment s'anirà informant de totes les peticions de catàleg, que òbviament és un bon gruix del suport de la DIPU. L'altra són les de més de concertació. Clar, aquí fa tres preguntes però venen una, no? Llavors diu, quines accions tenen previstes per reforçar? Reforçar entenc que vol dir aconseguir que la diputació col·labori, no? I si vindrà o convidarà algun diputat
per reforçar aquestes peticions. Per entregar la mesa de concertació, que bàsicament esperem que sigui finançament per inversions, es farà el que sigui. Òbviament ja hem parlat amb diputats, s'ha parlat amb Jordi Fàbrega, s'ha parlat amb Martí Pujol, es parlarà també amb una reunió amb la presidència de la Diputació i d'alguna manera doncs, el que es farà és el que busca aquesta concertació, que és que la Diputació i l'Ajuntament acordin quina o quines són les obres prioritàries perquè la Diputació financi a nivell d'inversió. Se'n poden presentar fins a 5, però la passada legislatura el gruix va ser uns 650.000 euros i van ser per l'Arribonal Fiovaller, plaça Marviader i després, com que va haver-hi una baixa a l'obra, també del carrer Sant Josep, però es va concentrar en una i després per romanents va haver-hi la de Tres Uller, que s'acabarà executant ara, o sigui, van ser dues. Presentar-ne 5 és una mica el que et diu la Diputació per concertar, per tenir, però l'objectiu és acabar-ho concentrant en una o dues i això és el que farem els propers dies. O sigui, quan els hi passem les 5 fitxes que tenim fins al març, us passarem quines són les si m'ho permet, ja li direm doncs, quines són, que ho tenim al cap, però acabar-ho de treballar i quan estiguin presentades els hi passarem còpia de les 5 inversions, 4 o 5, que acabaran siguent una o dues a nivell de finançament de la DIPU. Hi ha una pregunta? Ets tu? Si vols fer la pregunta, perquè si no... En referència... La pregunta diu, qüestiona sobre la notificació d'aprovació de pròrrogues d'ajuts econòmics atorgats en el marc del catàleg de serveis de l'any 2015 del Pla Xarxa de Governs Locals 2012-2015, número 3. Això fa referència al projecte Feina Jove. Els projectes, diguéssim, del catàleg de serveis en principi han de realitzar-se dins dins l'exercici pressupostari. Això és una subvenció, aquest del projecte Feina Jove, que es va rebre, ens van concedir la subvenció amb data 26 de març, ens van donar 28.600 euros, i tu pots demanar una pròrroga d'execució o de justificació. En aquest cas el motiu és perquè, com que això és un projecte, com coneixeu, és un projecte de formació i ocupació, es considera que té sentit que coincideixi amb el que seria el calendari escolar i com a tal el procés de selecció d'usuaris, no? de selecció de joves es fa durant el mes de juliol i la formació comença en el mes de setembre. És per això que no tindríem prou temps fins al desembre per fer la formació i finalitzar el mes de març. És això que es demana. És per aquest motiu que es demana la pròrroga d'execució fins al mes de març i de justificació fins al primer semestre. En algunes ocasions es veu que fins i tot s'ha pogut demanar pròrrogues posteriors d'execució quan han hagut subvencions de la Caixa, no? Quan va ser en el cas de Vivers de Belllloc, que va permetre bonificar una part, no? De la inserció laboral, les pràctiques laborals d'aquests joves. Però és aquest el motiu. Hi ha una última pregunta. Previsió de P3 pel proper curs. Isa, si vols contestar. Sí, em preguntàveu si es faria una comissió des del Consell Escolar. Es va celebrar un Consell Escolar el 12 de novembre. Allà vam acordar fer aquesta comissió i, de fet, la comissió va decidir, vista la previsió que hi havia, que és que hi ha una previsió de 210 alumnes només, això suposaria 9 P3, perquè cada grup de P3 té 25 nens i nenes, això suposaria que a Cardedeu caigués un P3 dels que hi ha ara actualment. Llavors, l'alcalde i jo vam anar el 20 de novembre a parlar amb el director de serveis territorials, el senyor García, li vam proposar una mica el que el mateix govern havíem decidit i també el que s'havia decidit des d'aquesta comissió del Consell Escolar, que era que enteníem que hi havia menys nens, per tant menys nens suposen menys grups, però sí l'oferta inicial podia ser la de dos grups per centre, d'aquesta manera la demanda no estava condicionada per l'oferta, no? Perquè quan un centre no oferta en igualtat de condicions que els altres, aquell centre té menys demanda. Això des del departament ens van comentar que era normativament impossible,
i que no ens podien donar aquesta solució i que en principi hauria un P3. Encara no ho sabem perquè encara no s'ha publicat la resolució, suposo que el mes de febrer normalment es publica, per tant ho sabrem i a partir d'aquí doncs, anirem veient què anem fent i on ha caigut i com va tot el procés de preinscripció. Aquesta era la pregunta del registre d'entrada. Hi havia una pregunta, més que res que quedi constància, del ple del 28 de novembre, era, no? No, del 26 de novembre, perdó, que era sobre les finestres de l'escola Graners, que l'Amanda, que comentaves, ja ho he comentat abans en Joan, però només és perquè quedi constància que la resposta s'ha donat. L'execució de cabals, tancaments de les finestres de l'escola Graners és el 6, 7, 8 de febrer. Aprofitant que el 8 de febrer és lliure de disposició dels centres i és festa. Per tant, en principi, el que queda per fer aquests 3 dies ja quedaria resolt i ja estaria. Seguint amb preguntes de pla anterior, Laia. Bon vespre. La pregunta era del ple de desembre, que si no recordo malament, Jordi, me la feies tu, sobre les rates, no? Que semblava que hi havia augment de rates i que varia gent s'havia estat queixant. Bé, faré una mica de memòria perquè tothom sàpiga d'on venim, on estem i cap a on anem. No m'extendré molt, tampoc. Les dades que tenim són del 2008, val? Que és quan la tècnica de salut es va incorporar a l'Ajuntament de Cardedeu i per tant són les dades que tenim registrades. Fins al desembre del 2015 hi ha hagut una mitjana, és a dir, perdoneu, tot l'any 2015, a 31 de desembre del 2015, hi va haver una mitjana de 24 queixes o 24 avisos de rates en el municipi. El 2014 va ser l'any, des del 2008, amb més avisos de rates, d'un total de 34. I el 2015 en van haver-hi 29. L'any que va haver-hi menys avisos va ser el 2011. Això té una relació directa amb el pressupost que també hi havia aprovat cada any pel tema del control de plagues. Els principals motius que justifiquen l'augment dels avisos de les rates al municipi és perquè, en el 2015, és perquè es va modificar el número de controls que es faria per cada zona. I ara ho explico, això. Com es treballava fins al desembre de 2014? I és que Cardedeu està dividit en 6 zones i a cada zona es feia, fins a desembre del 2014, 2 controls a cada una de les zones. Val? El que va passar el 2015 és que amb un pressupost molt reduït des del 2008, que es va passar d'uns 8.000 euros aproximadament el 2008 a 4.900 el 2015. Què es va decidir fer per reajustar? Aquí ens ho vam trobar quan vam entrar, per reajustar els diners, és que en comptes de fer 2 controls a cada zona, en aquelles zones on hi havia més concentració de rates, com per exemple el centre, es faria un control més a l'any i es treia d'alguna altra zona, com per exemple els Dominics o Can Montells. I és un dels motius pels quals s'explica que aquest augment d'avisos al 2015 es concentren sobretot en aquestes zones on va baixar, on es va eliminar un control. A banda del centre, que sempre hi ha, doncs, pel fet de que els emburnals també són vells, doncs fa que hi hagi més rates. Cap a on anem? El que es decideix el 2016, amb un pressupost de 9.600 euros, és que no només es restablirà el control per cada una de les zones 2 vegades, sinó que, a més, s'augmentarà de 2 a 3 controls per cada una de les zones. Al març es licita el servei i, com a proposta de millora, es demana també que a la zona centre, que és on hi ha molta concentració de rates, hi hagi un quart control de rates. Val? Val. I també us informo, i és un tema que també genera discussió perquè amb els diferents ciutadans, és amb el tema dels emborrals, que si han de ser simfònics o no simfònics. Això què vol dir? Simfònics vol dir que són emborrals que tenen aigua i que per tant... Simfònics, no. Simfònics. Perdoneu, sifònics, potser m'he equivocat. Perdoneu. Sifònics, sí, sifònics, he dit simfònics, perdoneu.
Són uns embornals que tenen aigua i per tant no fan pudor, però que el risc de rates és més elevat. I que genera, el risc de rates és menys elevat, perdoneu, però genera més problemes de mosquits. I els no sifònics no tenen aigua, no fan pudor, però genera més risc de mosquit, menys risc de mosquits, però més risc de rates. Llavors, aquesta és una discussió, com a proposta de millora també a la licitació, és que l'empresa que guanyi faci un recompte de quin tipus d'embornals hi ha al municipi, també per decidir cap a on volem anar. Gràcies. No sé si hi ha més preguntes d'anterior ple, algú que té alguna pregunta d'anterior ple pendent? Crec que no. Llavors continuem amb les del ple del dia d'avui. Començant, si em permeteu, pel tema del mural, senyor Gelada, pel tema del mural. Ens hem de felicitar que avui puguem esborrar la taca del quart cinturó i estem molt contents d'haver-ho fet, però això no vol dir que tinguem que deixar o que tinguem que treure nosaltres especialment reivindicacions de la població que serveixen per Cardedeu i per tants altres municipis del Vallès, però que a més estan efectuades sobre una paret que no és propietat d'aquest consistori, perquè aquest consistori no té cap interès ni voluntat de fer neteja d'aquesta part del mural ni de cap altra, i considerem que això també forma part d'una manifestació expressada popularment i festivament, i crec que ja és gairebé és patrimoni de la gent que ho ha estat pintant i repintant durant tants anys. Referent al tema del casino, que s'ha comentat en diverses ocasions, lamentem realment que se celebri aquest acte per part de l'equip de govern, i també em consta els veïns estan comentaris. Ens vam demanar, al poc temps de ser aquí, us vam demanar que ens deixéssiu l'oportunitat de treballar-hi, de solucionar-ho. Seguim estant amb aquesta intenció. No, el fet de tornar a començar solucions que s'havien intentat anteriorment i que no ens han portat a la solució final, no les emprendrem, però hi pensem, és el nostre pensament i és sovint i constant, i deixeu-nos, només us demanem aquesta confiança, que ens deixeu treballar amb aquest tema, i tant de bo ho puguem algun dia doncs, també disfrutar d'haver pogut arribar a més acords dels que avui en dia s'han pogut arribar entre la gent que ocupa i els veïns i l'Ajuntament en general, i la propietat, que també evidentment no n'està fent defensa, i també al final també és una qüestió que depèn molt de la propietat. Però vaja, doneu-nos confiança i deixeu-nos treballar amb aquest tema amb tranquil·litat i a veure com ho anem solucionant. Més preguntes del ple d'avui? Sí, contesto una pregunta del senyor Gelada, que preguntava sobre la situació del lloc del director del CSET. És cert, aquesta plaça tenia una situació contractual que finalitzava el 31 de desembre. Això per un cantó, i per l'altre doncs, també aquest lloc estava inclosa dins l'oferta pública d'aquesta casa de l'any 2011. Per tant, el fet que estigués inclosa en aquesta oferta pública permet convocar-la a la plaça amb caràcter definitiu, i això és el que farem. El que hem fet és prorrogar primer, perquè els terminis, doncs, com comentava abans amb les subvencions, tot té un període i un calendari i uns terminis legals que s'han d'observar, no permetia cobrir la plaça abans del 31 de desembre o en data 1 de gener, i el que farem doncs, és això, iniciar tot aquest procés per cobrir aquesta plaça amb caràcter definitiu, i fins que no hi hagi aquest cobriment en caràcter definitiu, doncs s'ha fet la pròrroga del contracte. De totes formes, relacionat amb aquests temes de personal, que també el senyor Calavant de Vila ha expressat en alguna ocasió la seva preocupació per aquests temes, i els avanço que aquest mes de febrer es farà una comissió informativa d'àrea, de l'àrea d'organització i govern obert, en la qual es tractaran diversos temes, i un dels punts serà els temes de les diverses situacions de personal, com estan i com les afrontarem en aquest 2016. Si han sortit diferents temes, per part del PSC ha comentat el cas de la plaça Joan Alsina.
bé, no sabíem que era un, que em sembla que hi havia una proposta feta, no sé si hi havia algun projecte o era algun tema que s'havia comentat. A nivell de via pública, en aquests casos, ens organitzem, i crec que ja es fa des de fa temps aquest Ajuntament, amb una ponència d'espai públic on tots aquests temes es debaten, perquè a vegades la millor solució pot ser un major control per part de la policia o a vegades pot ser un element físic com aquest, suposo, bueno, que refereix a voreres dels dos costats. En tot cas, és prendre nota, debatre això en aquesta ponència i mirar la millor solució, però entenc que si ja s'ha posat sobre la taula el tema de les pilones, doncs segurament és perquè potser és només aquesta. En tot cas, no descartem tampoc en aquests casos parlar-ho, potser aquí amb l'associació de veïns, perquè també ens donin la seva opinió i abans d'executar-ho, i si l'única solució són pilones, doncs pilones, o si això amb un major control o amb una millor senyalització doncs es pogués evitar, doncs l'objectiu és òbviament resoldre-ho. Pel que fa al seguiment de les cases del carrer Burgos, Santander, tot això, a part de la problemàtica de les cases abandonades, que és una i que és, com a Ajuntament és difícil incidir-hi, sí que s'ha anat apretant perquè es fessin les obres, es van reprendre fa 2 o 3 mesos, va acabar tota la part de serveis, de sanejament, tot es va tornar a compactar i és veritat que no s'han acabat, o sigui que ho seguirem i a veure si el proper ple podem informar i a veure com la propietat, a base de requerir tots aquests anys, semblava que anava a acabar-ho i ara mateix estan parades ja en la fase final. El tema de les empreses dels contractes menors, bé, els serveis territorials tenen un criteri, tenen una base d'empreses i van sol·licitant. Les empreses estan capacitades per fer aquest tipus d'obres, des de la regidoria, òbviament, a nivell de la supervisió que es pot fer en aquest cas. Bé, el que hem fet és detectar en aquests casos que a vegades les valoracions, potser per terminis, són unes valoracions que puntuen i que després s'ha de fer un major seguiment per les diferències de puntuació doncs en matèria de terminis, que llavors estan subjectes a moltes variables, i bueno, a veure com es determina això. No incidim, òbviament, amb la selecció d'empreses, però sí que és veritat doncs, que es pot fer una bossa més gran i una major variabilitat, i això es pot proposar als tècnics perquè tinguin aquesta bossa. També s'ha vist que hi ha empreses, són petites obres, aquestes que van per contracte menor, algunes empreses venen del món de la construcció més petita, altres són empreses grosses que venen del món d'obra de via pública, potser aquí hi ha una competència que és irreal i el gran es pot menjar el petit més fàcilment en aquests casos, però òbviament l'objectiu és que hi hagi la màxima competència. Tant és així que de fet estem mirant com regular tot el procediment de contractació menor per garantir que no només amb imports d'aquests sinó amb obres més petites, a partir de 3-4.000 euros, hi hagi la màxima competència sense un gran perjudici per l'agilitat que a vegades poden necessitar els serveis, però hi hagi la màxima competència, per tant garantir que sempre hi ha 2-3 pressupostos i bé, no sé, en tot cas ampliarem al màxim la bossa d'empreses, però que la intenció ja és aquesta, de que hi hagi molta concurrència, molta competència perquè l'oferta sigui la millor per l'Ajuntament. I bueno, per part meva crec que ja està. Bé, en el cas concret del diagnòstic del parc vacant, entenc de mitges la sorpresa perquè havíem comentat unes quantes vegades que això era una prioritat de la regidoria d'habitatge. Vull dir que, de fet, agafo el fil del que deia abans, tenir un cert coneixement rigorós de la realitat amb la que hem de bregar és imprescindible abans de fer res. I això és el que perseguíem amb aquest diagnòstic. Vull dir que sabem més o menys orientativament quants habitatges buits a Cardedeu, tot i que és veritat que són dades estimatives, perquè l'últim cens, de fet, no és en rigor un cens, sinó que és una enquesta molt extensa. Per tant, ens agradaria saber en rigor quants n'hi ha, però no només quants n'hi ha, sinó de qui són, en quin estat estan, on estan situats, quina mena de tipologies tenen, quina mena d'obres podria requerir posar-los en circulació. Vull dir que és un estudi orientat en tot plegat. No puc dir-li ara mateix quins han estat els terminis d'execució, però li diré a la taula d'habitatge quan presentem els resultats. El que sí que puc dir-li que és el que s'ha fet, que bàsicament el que s'ha fet, malgrat que sembli una tasca bastant senzilla, perquè és fer un arxiu tabulat on estiguin unificades totes les dades, o sigui que en un sol registre tinguis les dades cadastrals, de padró, de factures d'aigua i ja t'ho diré demà, i de factures de la brossa, amb aquestes 4 dades figura que ja es pot estimar amb bastanta fiabilitat quins són els habitatges buits. L'objectiu fonamental és això, és tenir un arxiu tabulat, i l'objectiu secundari és volcar tot això en un sistema d'informació geogràfica que permeti mapificar i per tant localitzar amb facilitat quins són els habitatges que presumiblement estan buits
abans de fer inspeccions una mica més rigoroses in situ. En tot cas, tota aquesta mena de coses entenc que les podem comentar a la propera taula d'habitatge, també per pactar quina mena d'actuacions toca fer, no només respecte als buits de privats, sinó també respecte als buits d'entitats financeres, que aquests sí que els sabem del cert, malgrat que amb aquest diagnòstic podrem també valorar fins a quin punt ens han dit la veritat, perquè nosaltres el que tenim, ja ho vam dir, eren els 97 habitatges que les pròpies entitats financeres en via del Real Decret, o sigui, el Real Decret, que era el 2015, feia un registre de pisos buits d'entitats financeres que portaven més de 2 anys buits i que això era reconegut per les pròpies entitats financeres. Sabem que n'hi ha 97, el que passa és que potser hi ha més pisos d'entitats financeres que estan buits i no estan reconeguts, per tant, serien doncs, pisos objectes de sanció i tenir un diagnòstic del parc vacant una mica rigorós també ens pot ajudar a detectar això. En tot cas, entenc que podem fer fins i tot monogràfic de parc vacant, si voleu, a la propera taula d'habitatge. Aviam, responent o intentant respondre al tema de l'itinerari del carril bici de Can Manent, o el carril bici que acosta a Can Manent. Hi havia, com sabeu, dues possibilitats. Una és el carrer Llinars, que és el que s'ha optat, l'altra és el carrer Doctor Klein. El carrer Doctor Klein es va contemplar, però es va descartar per diverses coses. Una, perquè el primer tram des de carrer Verge Mare de Déu del Pilar fins a Vallsolà Camp Major bueno, afectava diversos comerços el tema de l'aparcament, per tant es preveia que tenia més afectació i d'alguna manera això no era tan perfecte. I el següent tram, que seria doncs, del Cruïlla amb Vallsolà amb Camp Major, anant cap a carrer Aragó i cap a la plaça Casa de Mont, és un tram que té 2 sentits de la marxa ara mateix, és a dir, per poder sortir del carrer Sant Jaume o de la plaça, de tota aquella zona de barri, doncs convé que hi hagi sortida cap aquí, però també entrada cap allà, llavors era més complicat i òbviament no hi cabia el carril bici, ja no sé que haguéssim invadit un mateix carril dels dos, d'un de cada sentit, o la vorera, amb la qual cosa era descartable. A part de que el darrer tram, com sabeu, ja ha passat al camp de futbol, el camí no continua, sinó que s'ha resolt de moment, de manera com provisional, doncs baixar aquell marge amb unes escales, diguéssim, provisionals, però no s'accedeix directament a l'escola, amb la qual cosa es va optar per l'opció del carrer Llinars. A part del carrer Llinars, també reforçava la idea de que des de Jaume Camajó, del capdavall de Jaume Camajó, anant cap a l'escola, fins a dia d'avui hi ha 2 sentits, no? Un sentit venint i l'altre tornant, justament era una via que visualitzàvem com a insegura, perquè allà la gent justament aprofitava per apretar amb temes de velocitat. Amb aquesta mesura d'implantar el carril bici no només optem per afavorir la seguretat de l'accés amb bici a l'escola o als diversos equipaments que enllacen pel carrer Llinars, diguis la Tèxtil Rase, el Casal de Joves, el Boulder i els diversos equipaments esportius i finalment l'escola, sinó que a més aprofitem doncs, per pacificar justament aquell carrer que visualitzem que és tan concorregut, amb tants accessos a diversos equipaments que tanta concurrència tenen al llarg de la setmana i al cap de setmana. Amb això, per tant, afavorim la pacificació. Amb el tema de connexió amb els barris de l'extrem est, com sabeu, la via principal és la carretera Rei en Jaume. És apropiat que sigui així per una qüestió també de que les vies interiors no són ni molt menys les prioritàries. En qualsevol cas, es manté un sentit d'accés des del centre o des del nucli urbà cap al barri, en aquest cas, de Bellavista, però igualment queda connectat amb la via principal, que és l'Avinguda Rei en Jaume. Moltes vegades, i massa habitualment segurament, el carrer Llinars s'ha utilitzat per això, per aprofitar-lo com a via per escapar de semàfors, aprofitant per accelerar i, per tant, contribuint a que fos més insegur. Com diem, allà connecten moltíssims equipaments, un dels quals és una escola primària, infantil i primària, amb la qual cosa hem prioritzat això. Abans les persones a peu i en bici, que no pas els cotxes corrent i accedint ràpidament al centre o tornant-ne. Com a regidor de joventut, doncs m'agradaria dir a l'oposició o a les persones que d'alguna manera estan insinuant, no?, que sembla que tinguin por a que el jovent s'organitzi, que sembla que insinuïn o vulguin criminalitzar el jovent, com que... Em deixa parlar, sisplau?
Jo el que els diria és que no tinguin tanta por del jovent que s'organitza, que com més organitzat i actiu estigui el jovent, no es preocupin que segurament doncs, molt menys tindran consums nocius i coses d'aquestes que s'insinuen i que intenten, jo entenc, criminalitzar el jovent. Estem tots? Doncs aixequem la sessió del dia d'avui. Moltes gràcies a tothom. Bona nit.